Començo presentant-vos el cicle que comencem avui en nom de les organitzacions que hem estat preparant aquesta jornada, que són l'Observatori d'ESC, la ODG, FDC i la Hidra, que hem titulat aquest cicle La petjada del turisme. Volem explicar-vos primer molt breument com hem enfocat aquest cicle i és a partir de preguntar-nos d'on venim i cap on anem respecte a la turistització d'aquesta ciutat, no? La terciarització i en particular les indústries turístiques immobiliàries han tingut un paper fonamental en la configuració del capitalisme espanyol des dels anys 60, en especial als territoris de la costa mediterrània i a les Illes Canàries. Aquesta especialització dins d'Europa, que s'inicia en temps de la dictadura franquista, es va veure reforçada arran de l'ingrés d'Espanya a la Comunitat Econòmica Europea, el que és avui la Unió Europea. I en el cas de Barcelona, a partir de l'any 92, esdevé un punt d'inflexió a nivell urbanístic i socioeconòmic pel que significa l'acceleració de la desindustrialització finalment de la ciutat. I encara més, a partir de l'any 2008 i amb la darrera crisi financera global i la bombolla immobiliària, a Barcelona comença una nova etapa, no? Una nova etapa enfocada en la nova terciarització turística. La ciutat de Barcelona és una autèntica punta de llança en aquest procés. La presència cada cop més destacada de les activitats turístiques i immobiliàries, sumada al desmantellament o la crisi d'altres activitats i la irrupció de nous fenòmens com són les economies col·laboratives, han reconfigurat l'estructura social i econòmica de la ciutat. Les conseqüències d'aquest model econòmic s'han anat aguditzant en els darrers anys, no? És el que estem vivint. Un increment del cost de la vida, el desplaçament de la població amb menys poder adquisitiu als espais perifèrics de la ciutat, els impactes ambientals i territorials que cada cop són més greus. Aquest model hem vist que ha entrat en col·lisió amb el que és l'habitabilitat social de la ciutat, no? I al mateix temps veiem que el retorn social que tenen aquest tipus d'activitats genera un impacte en molts àmbits de la ciutat i en molts aspectes diferents. Per això el que pretenem discutir juntes amb aquest cicle que us proposem són les diferents cares d'un mateix, de diferents cares i diferents impactes d'un mateix fenomen, i per això volem contribuir a poder pensar juntes cap on anem, cap on va la ciutat, quins models alternatius podem discutir, que ja s'estan començant a discutir a través dels moviments socials, organitzacions. Com veieu aquí projectat, el cicle és un cicle extens, difícil de comprendre, llavors volem dedicar 5 minuts a explicar quin serà el funcionament. Com veieu, avui comencem aquesta sessió, primera sessió, amb la Saida Palou i l'Immanuel Rodríguez, que a continuació presentaran els seus treballs i el seu... perdoneu. I cada dijous, és a dir, les jornades que estem proposant són cada dijous a partir d'avui fins al dijous 21 de febrer consecutivament. Dos d'elles, la primera sessió, la segona sessió, Turisme i financiarització, va lligada a un seminari de profundització en la que sí que cal inscripció i que podem tramitar-ho ara si ens doneu el vostre correu electrònic. I la tercera sessió, que és la d'impacte dels pisos turístics al mercat de lloguer, també va lligada a un seminari intern de discussió en el que precisament el que volíem era que gent que està interessada o que està vinculada als moviments socials i que té ganes de discutir amb més profunditat amb els ponents que vindran, poder crear un espai més propi, no?, en el que puguem discutir de manera més directa. Com a jornada de cloenda proposem el dissabte 23 de febrer, en el que també hi ha dos tallers. El primer taller de 12 a 2, que és el taller d'investigació activista, que també és necessari inscripció, i després de 4 a 6 el taller d'artivisme, li hem posat un nom així una mica difícil, que coordinarà Emmedio,
i que també necessita inscripció. I després, per últim, que serà la culminació del cicle i de totes les jornades, serà aquesta sessió amb, de moment confirmat, l'Ivan Miró, la Gala Pin i Enric Trunyó, amb altres ponents i organitzacions per confirmar, que serà el tancament d'aquest cicle que us proposem. No sé si hi ha alguna pregunta respecte a les jornades. Sabem que, bueno, ha quedat una mica embolicats. Els seminaris, els dos seminaris necessiten inscripció i els dos tallers de la jornada de Cloenda també. Val? Us podeu adreçar al correu que hi ha sota o adreçar-nos a nosaltres. I comencem. Si pugeu, Emanuel i Saida, no em deixeu sol aquí, no tindria gaire sentit, jo només estic per moderar. Bé, doncs hola a totes i tots, jo sóc el Rubén de la Hidra i faré una petita presentació de la taula que tenim avui sobre tercerització, bombolles immobiliàries i turisme, els efectes socials i ecològics del turisme. I de fet, i quins seran els protagonistes d'aquesta taula són l'Emanuel i la Saida, que ara mateix els presentaré. I de fet, una mica com comentava la Gina, aquesta primera sessió, en realitat de forma molt sintètica el que vol és respondre a la pregunta d'on venim. No? Evidentment també a partir d'aquí, no només amb les pròpies ponències, sinó també en el debat, podem pensar on estem, però la idea d'aquesta primera sessió és fer com una trajectòria històrica. Tots els dos ponents ho faran, no? Faran una trajectòria històrica des de diferents enfocs, per veure com s'ha anat construint institucionalment, més que socialment, aquest tipus d'especialització turística de Barcelona. La idea és que tinguem dues visions que des del meu punt de vista, i segur que ho compartireu, són complementàries, on la Saida farà més un enfoc sobre la construcció de l'imaginari turístic, això que ella mateixa denomina la ideologia turística, és a dir, com podem veure com es va construint des de les primeres grans exposicions universals fins, en fi, passant per Porcioles, Narcís Serra, Maragall, etc., un tipus d'imaginari que concentra una memòria, un relat, una iconografia, uns signes que són els que donen aquest caràcter, no?, diguéssim, de civilitzatori o atractiu a la ciutat. Aquest serà l'enfoc, si voleu, més culturalista de la Saida. I l'Emanuel farà un enfoc també amb una trajectòria històrica i els processos que s'han donat des d'una perspectiva de l'economia política o més materialista. No? Tindrem un enfoc més culturalista i un enfoc més materialista. No? I situarà, veureu aquesta distinció també pel tipus de PowerPoints que faran servir. No? La Saida farà servir més imatges i l'Emanuel farà servir força més text a les imatges. Aquesta articulació entre una mirada sobre l'imaginari, t'anava a dir la meva contrasenya pel micro, no? Ara la posaré, és la mateixa que el mail, aleshores no crec que sigui necessari. Aquesta articulació entre una perspectiva culturalista i una perspectiva materialista, jo crec que hi ha molta gent que l'ha fet servir, però jo crec que hi ha una aportació especialment interessant i que crec que, bueno, si més no per donar una idea i donar context abans de les dues ponències volia situar, hi ha una aportació molt interessant del geògraf angloamericà David Harvey, que en un text de fa gairebé 20 anys i que de fet va editar el MACBA en el seu dia, el Museu d'Art Contemporani, amb un llibret, situava una idea que jo crec que és potent políticament. El David Harvey parlava de com s'ha anat construint, com hi ha ciutats creatives, culturals, turístiques, que històricament tenen una base social i cultural que és la que produeix la riquesa de la ciutat. Bàsicament, Harvey parlava de com es produeix el capital simbòlic col·lectiu, l'imaginari, la llengua, la memòria, les infraestructures, els serveis, la sociabilitat, tot això configura el capital simbòlic col·lectiu. Però que aquesta riquesa sigui produïda col·lectivament i que aquesta riquesa pugui també tenir que veure amb construcció d'imaginaris no vol dir que no sigui rendible per uns sectors econòmics determinats. No? I és aquí on el Javi parlava de la producció de renda monopolista, és a dir, com hi ha una sèrie d'actors econòmics, financers, etc., que tenen la capacitat de tenen la titularitat exclusiva sobre certes parts del territori, sobre les infraestructures i rendibilitzen aquesta capacitat de producció de riquesa col·lectiva. No? Per tant, tenim aquesta situació amb la qual una ciutat que vol ser original, atractiva i seductora perquè circuli el capital i la gent per ella,
no dona riquesa a tothom, sinó a certs sectors, no? I aquesta la batalla al final, no? O sigui que el que veurem, crec que tant amb la intervenció de la Saida com de l'Emmanuel, és com es construeixen, no?, aquest tipus de processos a nivell urbà, però que no enriqueixen a tothom, tot i que la base que produeix aquesta riquesa sí que és col·lectiva. Bé, més enllà d'aquesta idea, presento ja així formalment a la Saida Palou i a l'Emmanuel. La Saida Palou és doctora en Antropologia Social i Cultural per la UB, ha fet moltes recerques i treballs sobre aquesta qüestió de l'imaginari turístic i també sobre la memòria. La seva tesi, de fet, no?, es titula Barcelona, destinació turística, promoció pública i turismes i imatges de ciutat, i fa aquest recorregut des del segle XIX fins al 2010 sobre Barcelona. I també ha fet, no?, diverses ponències en el camp de l'antropologia, de la memòria històrica, del turisme, etc. I actualment està, si no m'equivoco, al Departament d'Història i Història de l'Art de la Universitat de Girona. L'Emmanuel Rodríguez, que ve de Madrid, és sociòleg i doctor en Història, és membre de l'editorial Traficantes de Sueños i de la Fundació de los Comunes, i ha escrit diversos llibres i assajos també sobre aquesta qüestió, diguéssim, aquesta perspectiva de l'economia política per analitzar el model hispà, no?, a fin de ciclo, que va ser un dels llibres, diguéssim, que va situar, jo crec, de manera més nítida aquesta comprensió de quina era realment el que constituïa institucionalment i a nivell global el tipus d'especialització financera i immobiliària del context espanyol, i d'altres llibres com Por qué fracasó la democracia en España, La política, el caso de classe media, i el darrer que ha tret, que de fet demà es presentarà a la Casa de la Solidaritat a les 7, La política contra l'Estado. Ara el que faré abans que la Saida comenci és anar a l'ordinador i posar la contrasenya, però cadascun d'ells tindrà uns 25 minuts, jo seré un soft moderator, però si arribeu a 25 i encara esteu explaiats, us faré un toque i després obrirem a les preguntes i al debat i a les, en fi, a totes les intervencions que vulgueu fer. Bé, doncs disparo, perquè així és, doncs, cada segon que passa em resta. Gràcies, companys, per la invitació, i enhorabona per l'organització de les sessions del cicle. Espero que siguin productives també a nivell d'ideologia, que és una de les paraules, un dels conceptes que he treballat i que anirem donant voltes avui. M'agradaria estar a les altres ponències, a les altres sessions. No crec que pugui venir, visc a Girona, Salt, Santa Berga, dijous, entre setmana, doncs, temes de mobilitat de vegades, doncs, no és tan fàcil, però realment molt interessant, sobretot perquè penso que faran contrapès a la meva exposició. Jo parlo d'idees, parlo d'un intangible, i per tant, doncs, està bé que tot l'altre sigui, òbviament, més material i com ha de ser. Quin és el plantejament del que us vull presentar, o quins són els quatre inputs que m'agradaria dir així com a prèvies per centrar i per anar, doncs, prenent contacte amb el meu llenguatge? Una visió històrica, per tant, farem aquest recorregut. Crec que preguntar-nos els orígens ens ajuda a discutir el present, per tant, doncs, mirar cap enrere està bé. De fet, obro un parèntesi ràpid. Quan l'any 2004 em vaig plantejar fer una tesi doctoral sobre el turisme a Barcelona, el meu director de tesi doctoral, Llorenç Prats, em deia que havia d'analitzar 2004 el present, el que estava passant, i vaig dir d'acord, me'n vaig 15 dies a l'arxiu històric i ja tornaré. I m'hi vaig estar 7 anys, perquè vaig descobrir que tot el que havia passat abans, doncs, m'ajudava molt a entendre aquella situació de present i en fi, tota la complexitat més contemporània. Per tant, defenso aquesta visió històrica, que crec, doncs, que té interès per això, per discutir el present. Una visió també estructural, en el sentit que no plantejo una anàlisi històrica de seqüència rere seqüència, sinó de patrons o d'idees que es van repetint o reproduint en diferents moments, en diferents escenaris històrics. Per tant, això, no? Agents, idees, conceptes, que són com una estructura, i que per tant, doncs, al llarg de la història els anem trobant que es van repetint d'igual manera. Per això, doncs, aquesta visió també estructural, estructuralista, i també una idea de fons que acabo, doncs, defensant, i que és el que vull compartir, el turisme també com una estructura de ciutat, tal com s'ha pensat des de les institucions. Un altre input, un altre punt de partida, és una visió clarament crítica, perquè assumeixo, doncs, que els efectes negatius que ha generat la turistització de Barcelona són induïts,
I per tant, d'alguna manera provocats, no sé si molt conscientment o no conscientment, però han estat, diguéssim, això, induïts, provocats. I per tant, cal estar atents a aquesta visió crítica. I l'altra dimensió de la meva exposició és la qüestió simbòlica. Imatges, paraules, discursos, connivències, expectatives, tots aquests intangibles que us deia. De fet, les paraules i les imatges creen realitats i per tant és aquí on aniré discutint i on aniré treballant. Bé, aquesta seria la presentació ràpida i el que he fet ha sigut organitzar aquests 20-25 minuts que m'esperen d'aquesta història de la modernitat, d'aquest segle passat, amb tres grans moments, molt a grosso modo, he fet tres paquets i he agafat 14 paraules i en base a això, 14 paraules, 14 imatges i en base a això intentarem explicar aquesta història, aquesta visió que us vull presentar. I per tant anem al primer paquet que l'endrecem en aquestes primeres dècades del segle XX, 10, 20, 30, fins al límit de la Guerra Civil Espanyola i el que seria després l'entrada al fordisme. I comencem amb la primera paraula, el primer concepte, poder. Penso que és interessant per comprendre aquests inicis, aquesta turistització. Acompanya aquesta paraula una imatge, una entre tantes, dels materials de promoció de la Societat de Atracció de Forasteros. És probable que la coneguem una miqueta, us la presento amb aquesta primera entrada. 1908, institucionalització del fet turístic a Barcelona. L'Ajuntament, en el marc de la Lliga Regionalista, d'aquest govern amb aquesta mirada d'un catalanisme ambivalent, liberal, l'expansió territorial, 1908 organitza, crea una estructura dintre de l'Ajuntament amb pocs recursos, la veritat és que hi ha poca dotació econòmica, que es dedica a l'atracció de forasters, a l'atracció de turistes en aquell moment. Compten amb subvencions, amb ajudes, amb col·laboracions del sector privat. I aquest privat és tant un comerciant petit de qualsevol barri de la ciutat com un hoteler de més dimensions, com industrials de Catalunya. Per tant, també una diversitat important de qui és aquest privat. Bé, s'ajunten, per tant, aquesta fórmula mixta, aquesta idea de consorci i institucionalitzen o organitzen la promoció turística de la ciutat de Barcelona amb aquesta fórmula de la Societat de Atracció de Forasteros, un sindicat d'iniciativa. És un model francès. Tot això ja estava passant a Europa, Suïssa, Itàlia, i Barcelona, una de les ciutats pioneres a l'estat espanyol, organitza aquesta entitat de promoció turística. Bàsicament el que fan és això, crear imatge, crear propaganda, crear discurs per vendre la ciutat. Quin és el paradigma aquí? Canviar el model productiu de la ciutat de Barcelona. Una ciutat que no era capital d'estat, que plena segona revolució industrial i que busca una altra manera de repensar-se, de funcionar. I per tant s'entén que aquesta nova indústria que està funcionant a Europa, que és la indústria dels forasters, i per tant lectura econòmica d'aquest fet, pot ser positiva per la ciutat de Barcelona. Vinculen aquest projecte a la idea de patriotisme, en el sentit que volen implicar la ciutadania. Aquesta institució, aquesta estructura, el que vol fer és fer partícipe a tota la societat barcelonina, des de les institucions, sectors públics, el privat, però també el ciutadà de peu, que doni força a la promoció turística de Barcelona i lliguen o creen aquest discurs patriòtic. Promoure el turisme, atendre el turista, el foraster que vingui aquí, és un deute, és un amor a la ciutat. Per què? I aquí es crea aquest concepte hegemònic de turisme. El turisme és alguna cosa bona per tots. Per tant, la idea de bé col·lectiu, la idea d'un fet que ha de ser beneficiós, que ha d'ajudar al desenvolupament, al progrés de la ciutat de Barcelona. Per tant, s'instaura també això, una categoria hegemònica, una categoria positiva associada al valor del turisme. La mirada és Europa, la mirada és que està passant amb altres ciutats i per tant Barcelona vol emmirallar-se i vol seguir aquest model. La Lliga, això que us deia fa una estona, el turisme seria entrada de diners, seria entrada de nous referents culturals i socials a la ciutat de Barcelona, seria internacionalització i seria també un marc, un mapa
perquè totes aquestes empreses industrials de Barcelona, de Catalunya, poguessin establir noves relacions comercials, industrials amb Europa. Per tant, el turisme com a pretext també o com a servei dels interessos de la gent, dels agents que la financien. Per tant, aquí es va construint aquest discurs de turisme com una cosa, com un element beneficiós, de bé col·lectiu, però en el fons el que serveix, el que es vol, és que tingui sentit, que ajudi a fer créixer doncs, el sector empresarial que nodreix doncs, aquesta entitat. Segona paraula, la capitalització. Òbviament es necessita un bé de consum. L'entrada de turisme, que era una experiència de la modernitat, que de moment era una experiència, un fet doncs, molt polaritzat. La burgesia era qui es podia dedicar a fer turisme, les classes treballadores amb poc prou feines doncs, tenien temps d'oci. Per tant, necessiten un bé de consum. I quin és el bé de consum? Òbviament és la pròpia ciutat. Passa que en l'imaginari de la Societat d'Atracció de Forasteros, ells escriuen, publiquen, divulguen molt, expliquen que Barcelona ha de passar a ser valorada més per la forma com es consumeix que no pas per allò que produeix. Per tant, allò que us deia fa una estona del canvi de model productiu de la ciutat, deixar de ser una fàbrica, una indústria, per ser un lloc d'experiència, de consum, d'estètica, per tant, posar en valor tot allò que pot oferir en aquesta nova indústria. Alguns dels elements importants que es venen i que s'ofereixen és tot allò relacionat amb la urbanitat, l'urbanisme. Hi ha una obsessió, hi ha un treball important des de l'Ajuntament, tant des de la Societat d'Atracció de Forasteros, amb el tema d'higienització i estetització, envelliment de l'espai públic. Se seleccionen fragments de la ciutat que són potencialment o que tenen més valor per ser turistitzats que d'altres, per tant ja hi ha una segregació especial de quins han de ser els llocs turístics i quins no, i per tant el que es vol fer és embellir, crear un espai amb sentit, un espai còmode per a l'entrada de visitants. Allò urbà, la vida urbana doncs, és un valor que es ven i això se'n parla molt en els materials de promoció de la societat, la societat barcelonina, la seva cultura, com un bé de consum, però també tota la part urbanística, tota la part estètica, la recuperació del barri gòtic, doncs, com sabem, també va molt lligada en aquesta qüestió de posar en valor, no? I de posar en un mercat el que és doncs, la ciutat de Barcelona. Vaig avançant. Un altre concepte que ajuda a entendre aquests inicis és la idea d'idealització. I l'entenc o l'explico en dues línies, en dos sentits. Fixeu-vos en aquesta imatge que de fet és poc real, per dir-ho d'alguna manera, o té aquesta vocació d'envelliment, de romanticisme, d'una imatge estàtica, vella, que no és la Barcelona doncs, segurament real que la gent vivia. En quins dos sentits, idealització? En primer terme, el turisme va ser un ideal, va ser un mite. Per què? Perquè en realitat no va venir tant de turisme a Barcelona en aquells anys. És més tot l'esforç que es va fer per part d'aquesta institució, molt més el desig, molt més tota l'expectativa i l'interès que hi havia, que no pas realment els forasters, els visitants que van venir a la ciutat. Per tant, es va crear un mite, un ideal, es va sobreestimar la potencialitat de Barcelona com a destinació turística. D'altra banda, per què un ideal? Perquè tota la imatge, tota la maquinària discursiva, això d'imatge, propaganda, cartells, postals, llibrets, plànols que van fer, reproduïen una visió de Barcelona que, com us deia, no corresponia amb la pròpia realitat. De fet, era una imatge que el que intentava fer era negar aquesta realitat. Barcelona, doncs, evidentment, era més complexa, heterogènia, socialment, doncs, revolucionària, una classe popular, treballadora. Per tant, les estampes que ens ensenyava la Societat d'Atracció de Forasteros, hi havia una distància molt real amb el que era doncs, la ciutat de Barcelona, la vida de Barcelona en aquells moments. Una imatge artificial, una imatge idealitzada, una imatge que es focalitza molt en els valors del noucentisme, també la lliga, el noucentisme, tots aquests paradigmes culturals, polítics de l'època, s'infiltren en aquesta imatge que es presenta doncs, de la ciutat de Barcelona
I de fet, el que ens parla aquesta imatge és de com ells volen que sigui la ciutat de Barcelona. No ens parla tant d'aquella Barcelona que era, sinó del que esperaven. Del que esperaven que el turisme acabés convertint. La idea era, perfecta del turisme, tindrem aquesta Barcelona que així imaginem. Val a dir que durant molts anys, la Societat de Atracción de Forasteros, disculpeu, no us he dit abans, va viure quasi bé tres dècades, del 1908 al 1936, per tant, pràcticament durant tres dècades produint molt de material de promoció turística de la ciutat. S'ha trobat material en arxius municipals i arxius particulars a molts països del món, a molts continents, per tant, la capacitat d'expansió que van tenir d'aquesta imatge va ser molt gran, realment, que no es va correspondre, com deia fa una estona, amb la capacitat real d'atracció que va tenir de forasters Barcelona. Però en qualsevol cas van crear molta, molta imatge i la van divulgar molt. Molts dels referents d'aquests elements estètics d'aquesta imatge ens els trobem avui dia, apareixen en la imatge turística que circula avui dia de Barcelona, i per tant doncs és una imatge que s'ha anat reproduint, que continua present. La modernitat, la tradició, l'urbanisme, la cultura, els espais verds dintre de la ciutat, en fi, tota una sèrie d'elements que estaven molt presents en aquella època, el modernisme també, no? I la primera iconografia, Gaudí, la Sagrada Família, per exemple, doncs ja va ser una de les primeres imatges, un dels primers cartells turístics de l'època. Quart concepte que us presento per pensar sobre aquests inicis del turisme a Barcelona és la idea de classisme. En el fons, les aspiracions de l'Ajuntament, de la Societat de Atracció de Forasteros, era poder captar un tipus de turista determinat. No, era el turista de classe mitjana alta del centre nord d'Europa, un turista, per tant, amb capacitat adquisitiva, que pogués instal·lar-se a la ciutat de Barcelona durant mesos, si calia, que pogués viure aquí. Per tant, no era, òbviament, un turista fast d'aquests que van i venen, sinó algú que pogués doncs ser un ciutadà més, per dir-ho d'alguna manera, de la ciutat de Barcelona. Hi havia també l'intent aquí, i en els textos que ens han arribat de la societat doncs es pot llegir molt clarament, que aquest nou veí de Barcelona, aquest turista, aquest foraster, aquesta persona que havia de conviure amb la societat, tinguessin un valor superior als que tenia la societat barcelonina, i la seva presència aquí, per un efecte de contagi, d'osmosi, ajudés a canviar el que era doncs el barceloní, la societat barcelonina d'aquella època. Un altre concepte que em sembla interessant també és el d'alteritat. La idea de l'altre, no? Aquest altre que ens ha d'ajudar a definir el qui som. Una Barcelona turística, una imatge de Barcelona turística pensada pels altres, que reproduïa els interessos dels altres. I de fet, quan la societat escrivia i llançava els seus discursos i deia que volia convertir Barcelona en una destinació, una ciutat turística, en realitat no és que volguessin que els seus ciutadans, que els barcelonins, fossin turistes també. El turisme no era un fet popular en aquells moments, sinó que els volien convertir en receptors de turistes. Per tant, una ciutat preparada per rebre a l'altre. Aquest clarament era el missatge de la Societat de Atracció. Bé, aquí us he posat una imatge, una entre tantes, perquè és que realment van publicar tant de material. Cada cop que hi havia doncs visites així que es podien considerar una mica excepcionals, interessants, doncs en feien difusió estudiantes de Saragossa en Barcelona, no? Per tant, doncs, bé, qualsevol tipus de col·lectiu, qualsevol tipus d'estranger que tingués algun valor, alguna cosa especial, doncs era, s'intentava transmetre que havia de ser molt molt benvinguts a les ciutats. N'hi ha moltíssimes d'aquestes imatges de congressos, d'esdeveniments, bé, de reunions també, de trobades, de turistes que venien per raons doncs comercials, patrimoni, museus. I un altre concepte també en aquests anys és l'escepticisme, perquè si ens preguntem tot això, tot aquest discurs d'aquesta institució, com va reaccionar en el cos social, realment, com us deia fa una estona, el barceloní no era turista. De fet, no podem parlar de la primera popularització del fet turístic a Europa fins entrats i finals als anys 20,
Per tant, era una societat que no entenia què era el turisme. I quan rebia els missatges de la societat, perquè doncs, parlaven per la ràdio, publicaven premsa, feien xerrades a l'Ateneu, feien tot tipus de divulgació, realment no arribava el missatge, no quallava, i de fet també hi havia sàtira, també hi havia ironia, i això ho podem trobar doncs, en publicacions com l'Esquella de la Torratxa o bé en altres retalls de premsa, on realment el barceloní doncs, de peu se n'enriu, no pren seriosament els propòsits de l'Ajuntament, de les institucions, de voler convertir la ciutat de Barcelona en un lloc turístic. Malgrat això, aquí un petit detall, l'art d'ensenyar a Barcelona és una guia turística dels 30, no està feta per la, no està editada per la Sociedad de Atracción de Forasteros, però símptoma que cap als 30 el tema del turisme ja s'havia d'alguna manera en certa manera popularitzat, ja formava part de la vida de la població d'una manera molt més discreta, no és el concepte de turisme que tenim avui dia, però bé, ja hi havia un interès per anar mostrant la ciutat de Barcelona, per anar vivint els espais d'oci, per anar donant valor a l'envelliment de la ciutat i per tant doncs, trobem que ciutadans de forma anònima tenen interès de participar en la promoció turística de la ciutat. També és veritat que el turisme cap als 30 es va associant a valors també republicans, d'emancipació i llibertat de les classes treballadores. Per tant, hi ha alguns projectes o alguns paradigmes de pensament que ajuden a aquesta popularització o a aquesta visió no tan classista del turisme. Arriba la Guerra Civil, vaig accelerant perquè la idea és fer aquest repàs ràpid, arriba la Guerra Civil, arriba, doncs, com sabem, la Segona Guerra Mundial i el paradigma canvia. Passarem 40 anys amb aquests conceptes que he preparat tan ràpids. La primera qüestió és instrumentalització, coneixem bé com el règim va utilitzar, va fer un ús polític del turisme, ara saltem d'escala, no ens fixem en Barcelona, pensem en l'Espanya franquista i com el turisme va ser concebut com una arma de doble fil. D'entrada doncs, era interpretat com una entrada de divises, com un motor de desenvolupament, el desenvolupisme i per tant tot aquest missatge d'entrada de capital econòmic. També era una estratègia per netejar la cara d'Espanya a l'estranger, una dictadura en un context europeu on la majoria de països ja vivien en democràcies, havien sortit doncs, de dictadures. Per tant, l'Spain is different, la idea del turisme a Espanya doncs, també ajudava a rentar la cara del règim a l'exterior. Però per què va ser una arma de doble fil? Doncs perquè, en fi, l'entrada de nous valors d'aquests milers, milions de turistes en poblacions del litoral mediterrani a l'estat espanyol, a l'Espanya d'aquella època, va ser una invasió i per tant es va viure com un impacte, com una invasió com a tal, però també entrada o contacte amb nous referents culturals que d'alguna manera van qüestionar també la moral del règim. Per tant, aquesta era el marc d'aquella època. Barcelona va jugar poc aquí. Si ens fixem una mica en les imatges de la ciutat o amb el que s'intentava doncs, transmetre, es cauen els tòpics del folklore, dels estereotips, hi ha una anul·lació dels referents, tot allò que les dècades anteriors s'havia intentat posicionar, tota la qüestió urbanística que va ser molt important en els missatges de la Sociedad de Atracción de Forasteros, cau en aquest context del fordisme a Barcelona, les ciutats no tenen valor turístic i per tant des de Barcelona, des de les institucions i des de la ciutadania no hi ha el concepte que Barcelona doncs, pot aspirar a ser un lloc d'atracció turística. De fet, barcelonins deien que la ciutat de Barcelona no era per al turisme sinó per al turismo. Eren aquells turistes de la costa que venien un dia a la setmana a veure un espectacle de toros i que l'únic rèdit econòmic que deixaven a la ciutat era el que se'ls robava doncs, quan passejaven doncs, per la Rambla, el barri gòtic. Per tant, no hi ha un concepte a nivell institucional o a nivell de ciutat, de ciutadà, del turisme com un motor econòmic. Per tant, el turisme és una cosa que queda fora de la ciutat de Barcelona. Els barcelonins fan turisme, els que poden, fora de la ciutat de Barcelona, però hi ha una experiència, un model que sí que és prou interessant de recordar, que és l'era Porcioles, el porciolisme, on, recordem, Porcioles havia sigut antic militant de la Lliga Regionalista, per tant, tot aquell paradigma, tot aquell discurs de l'expansió, la internacionalització,
el progrés econòmic de la ciutat de Barcelona, que estava a la ment de les primeres dècades del segle XX, d'alguna manera ho recupera, tenyits del franquisme i de la situació d'aquell moment, però el desdit o d'alguna manera l'interès és això. I fa una cosa que és prou innovadora en el context espanyol, que és segmentar i per tant dir a Barcelona que no ve turisme, vull que vingui un tipus, un perfil de públic específic, llavors doncs es comença a promocionar aquest missatge de les fires, congressos, un turisme o un visitant molt, molt particular, molt localitzat en un espai i temps concret. Però el que volia subratllar aquí era el missatge porcialista, capitalitzar un altre cop Barcelona, expandir-la i utilitzar el turisme o una branca del turisme per crear aquest motor econòmic. Model liberal, per tant, es construeix sense ordre, el sector hoteler doncs, no és molt fort però ja és prou disgregat i per tant doncs, Porcioles dona carta blanca a això. A nivell així urbà, ciutadà, us presento o us proposo la paraula diferenciació, perquè en aquest moment la ciutat turística i la ciutat no turística eren dues realitats completament diferents. El turisme era allò, com us deia fa una estona i que coneixem, doncs, molt localitzat en un moment i espai concret de la vida de la ciutat. Per tant, allò turístic era allò que passava al Gòtic, a la Rambla, al Poble Espanyol, a les golondrines del port, i lo no turístic era tota la ciutat. No? Per tant, dos mons diferents i el turisme una qüestió molt, molt concreta, molt, molt sectorial. I fem el salt, estic anant molt ràpid, en 20 minuts farem un segle, fem el salt doncs, quan entrem en el context de la democràcia i fins a arribar als nostres dies. I per esquematitzar-ho, doncs, us presento aquests quatre conceptes. Maragallisme, no cal que tornem a repensar sobre els 80, ja ens ho coneixem una mica, però bé, és revaloritzar. Una de les paraules claus d'aquest treball és el concepte de revaloritzar i recapitalitzar allò urbà, urbanístic, l'intangible, els referents culturals de Barcelona, i es produeixen aquests processos que podem veure des de la lectura de la recuperació, però també de la destrucció. I la Barceloneta, per exemple, tot el litoral, seria un exemple d'aquesta ambivalència o aquesta dualitat del que es produeix en aquest moment. El discurs oficial, la institució, el que es parla a Barcelona és que allò, gràcies, és que allò és positiu. Per tant, tornem a generar discursos hegemònics de valor. No es parla tant en qüestions turístiques, però sí que tot el canvi, la idea de canvi de construcció i construcció de la ciutat s'associa a la idea d'una cosa molt positiva. Es ven les imatges a la premsa, en els materials de promoció, la idea de les grues, la idea d'una ciutat que canvia com un missatge molt positiu. I això d'alguna manera qualla, o hi ha una connivència, un sentiment ciutadà, no vol dir que no hi hagi certa contestació, però en general s'assumeix el missatge del canvi com un bé col·lectiu. Tornem a la Barcelona estètica, a la Barcelona que vol ser cohesionadora, a la Barcelona aparador, a la Barcelona que recupera icones o tòpics de principis de segle, modernisme, l'urbanisme, el disseny, la modernitat, lligat a la tradició, allò mediterrani, per tant, molts d'aquells valors del noucentisme, de la lliga, tornen a reaparèixer o tornen a trobar-se aquí en un context històric diferent, però en essència doncs, continuen els mateixos. 92, el pla d'hotels, per tant, nous usos de l'espai urbà destinats a la creació de nous hotels, la qual cosa genera doncs, tensió entre el sector hoteler, però en el fons el que provoca és un creixement doncs, del sòl destinat a la creació d'habitatge per turisme. 1990 teníem alguna de les moltes dades que hi ha. 1990 hi havia 118 hotels, el 92 ja estàvem a 148, el port de Barcelona durant l'estiu del 92 va albergar 500 iots amb quasi 20.000 persones allotjades. Per tant, tornem amb el discurs del turisme, arriba el discurs doncs, clarament del turisme. I saltant, disculpeu-me i si em voleu criticar per això, però vaig fent salts bastant dràstics, em salto tot el tema del fòrum i totes aquestes coses i entrem ja en un altre context, que és la idea de la turistització. Hem arribat en un moment, a finals del segle XX, principis del XXI,
on l'emergència del model de turisme urbà, city breaks, la gran popularització del viatge turístic, la importància de les ciutats, fa que Barcelona, deixeu-me que digui, potser d'una forma irreversible o per les condicions que té geopolítiques, econòmiques, que es converteixi en un amb d'atracció, doncs, que quasi bé el que es fa a nivell de promoció turística és un acompanyament, perquè realment té molt de magnetisme internacional. Eufòria del model Barcelona, les icones, els espais turístics, el modernisme, els anys temàtics, com a estratègies també de vendre la ciutat, i tot allò urbà, urbanitat, tota aquella matèria intangible que es venia a principis de segle, torna a estar de matèria per als turistes, no? Viu la ciutat, el carrer, l'espai públic, la gent, la diversitat, el cosmopolitisme, totes aquestes idees de feia un segle són el que doncs, acaben venint per turistitzar la ciutat. El paradigma institucional és el creixement i, per tant, un patró fordista, com més turisme, doncs més bé anirà la ciutat. I tot això és un problema, una problematització. No sé si és la imatge més adient, però és la que vaig trobar ahir. Com el turisme, doncs, aquesta turistització acaba problematitzant qüestions crítiques de les ciutats i, per tant, doncs, l'ús de recursos comuns, qüestions evidentment doncs, d'habitatge, tot el que és el desplaçament veïnal, el desplaçament del comerç de proximitat, la banalització de referents, de símbols, està problematitzant, està fent incòmodes una sèrie de qüestions essencials i estructurals de la ciutat. Per tant, s'esquerda un discurs oficial que l'eufòria de les dades doncs, havia muntat molt bé als principis dels 2000 i per tant es qüestiona, hi ha una contestació, una ofensiva al model turístic justament per tota la problematització associada a la turistització. I crec que estem en un context on hi ha un debat públic i també polític, política en el sentit que s'assumeix que hi ha problemes i que per tant doncs, cal gestionar, es diu, cal gestionar les externalitats, cal treballar per la desconcentració. D'alguna manera els discursos turismofílics o aquests discursos d'eufòria, ho facin bé o ho facin malament, són coneixedors que hi ha problema i que hi ha crítica. I l'última paraula que us vull presentar, també així molt ràpidament, és la idea mundà. I acabam amb aquesta discussió final. Com al final, o com ens trobem en un moment, segle XXI, on el turisme és part de la ciutat. Ja no és una cosa localitzada, ja no és una ciutat turística i l'altra ciutat no turística, sinó que els límits són bastant borrosos. D'aquí poquet, o sigui, en aquests moments, més de la meitat de tota la població del món ja viu en ciutats. A Europa, tres quartes parts de tota la població viu en ciutats i el futur que ens espera és totalment urbà. Al mateix temps, que segons les previsions de l'Organització Mundial del Turisme, les ciutats seran el segment o el lloc turístic preferent per a tots els viatgers del món. Per tant, viurem en ciutats i viatjarem en ciutats, com a patró, com a cliché de futur imminent. Hem de repensar com són les ciutats i quin paper hi té el turisme a dintre, i entenc doncs, que és el que aquests espais doncs, ens ajuden a fer. El turisme d'alguna manera pertany en el món ordinari, en el món mundà, en el món del dia a dia d'una ciutat. Crec que una de les reflexions finals que voldria presentar és que sí, cert, hi ha una gran popularització, una gran expansió del viatge turístic, previsions de cap al 2030, 1.800 milions de turistes internacionals, importància de les ciutats, com us deia, popularització, sí, des dels anys 20 que parlem de popularització, però en canvi crec que podem discutir la idea de democratització del turisme i que no les hem de confondre, perquè si parléssim de democratització voldria dir que tothom hi juga un paper o hi té un rol, diguéssim, equitatiu o que ningú no hi guanya ni hi perd molt i per tant no és així. Turisme, doncs, com un fet que es popularitza, que s'expandeix, que cada cop serem més turistes, viatgem molt o poc, però que en canvi no podem parlar d'un fenomen que sigui doncs, democràtic o que ens aporti democratització. El paper o l'agència dels actors aquí, crec en l'administració pública, crec en la regulació i per tant penso que no podem deixar el lliure mercat com sí que s'ha fet doncs, durant
en molts contextos i que cal doncs, preveure, estudiar, pensant en les categories, concretar, decidir què sí i què no, d'alguna manera. Tot i acceptar doncs, que, i com deia al principi, que òbviament sabem tots, turisme és un sistema global, liberal i propi de les societats capitalistes i molt sovint es desenvolupa al marge de les decisions o dels discursos o de les accions que es puguin fer des del punt de vista de l'administració o dels sectors públics. Per tant, és una atenció tot això que voldria presentar doncs, per concloure la meva intervenció. I bé, això seria doncs, el que us he volgut explicar amb aquestes paraules i saltant doncs, bastant ràpidament els diferents moments històrics i espero doncs, que hagi servit i hagi quedat clar. Gràcies. Moltes gràcies, Saida. Ara li tocarà el torn a l'Emmanuel. Bona tarda. Muchas gracias por la invitación. Hablaré en castellano, me temo. Y bueno, es una lástima, ¿no? que tengamos doble sesión. Yo me he quedado con muchas preguntas a la intervención de Saida. Bueno, porque la verdad es que me sugerían muchas cosas que no están tan claras, ¿no? Como por ejemplo todo el caso de las primeras experiencias de promoción, ¿no? De ese turismo de forasteros en los años 20 y que recordaba tanto pues un poco lo que es la alta cultura europea, ¿no? Todos los viajes que se hacían del norte al sur, sobre todo lo poco que conozcáis o lo mucho que conozcáis, pues las élites sobre todo alemanas, ¿no? Sus viajes por Italia, ¿no? Eran viajes siempre culturales y demás. Y, bueno, algunas cosas sí me gustaría preguntar, ¿no? Desgraciadamente yo voy a hacer una cosa algo más árida, ¿no? Que es un poco a petición de los compañeros de la Hidra, de cómo se inserta cuestiones que tenéis muchísimo más claras que yo, porque vivís en esta ciudad, experiencias ¿no? Se pueden ¿no? tantear en términos pues, puramente cotidianos, experienciales, como es el turismo, con un marco de interpretación un pelín más global, que es básicamente entender esas dinámicas en lo que sería una crítica de la economía política contemporánea, ¿no? Un poco en términos que le gustarán a Rubén. Entonces, para eso voy a hacer como dos cuestiones, dos líneas de trabajo que trataré de que confluyan en el presente, ¿no? Son dos cuestiones que no son del todo intuitivas, aunque seguramente se han escrito tantos ríos de tinta en estos últimos tiempos que probablemente ya estéis bastante familiarizados con ellas, ¿no? La primera es ponernos en situación, es decir, cuando hablamos del turismo, evidentemente estamos hablando de una industria. Son tan malos los apuntes que yo os diría que ni los fotografiáis, pero como queráis. Vale. Cuando hablamos normalmente nosotros es la experiencia o el recorrido inmediato de estudiar economía, normalmente lo que vamos a entender es básicamente una economía de mercado que está ligada a la producción de bienes y servicios, ¿no? Vamos a intentar complicar un poco ese esquema, ¿no? Entonces, vamos a intentar salir de lo que es ese capitalismo de producción de bienes y servicios y hablar de dos elementos que son los que yo creo que nos permiten entender política y económicamente lo que sería la explosión turística y su relación con las dinámicas de lo que pueden ser las burbujas inmobiliarias y también entender estas como procesos financieros. Por un lado, es entender que la situación actual, estamos aquí en un espacio que era una antigua cooperativa obrera, entiendo que del textil, de mujeres del textil, no sé si voy bien orientado, es lo que me han dicho, ¿eh? Y ahora mismo es un equipamiento cultural, un equipamiento de servicios, supongo que en parte autogestionado, es decir, que es incluso un espacio como este, ¿no? Es evocativo, representativo de un cambio de lo que sería una aglomeración, una metrópolis industrial, a un espacio urbano, una región metropolitana de servicios y con una fuerte especialización turística. Bien, pues esa transición se entiende a partir de una crisis que aquí se vive de forma fuerte, que es la crisis de los años 70, la crisis de todo lo que es el ciclo fordista, en el caso español, el desarrollismo español, que produce una crisis industrial muy fuerte, que señala o muestra lo que son los límites del propio ciclo industrial fordista y específicamente del propio capitalismo español, ¿no? Curiosamente, tanto la economía catalana barcelonesa o barcelonina como la economía española van a volcarse hacia una especialización a partir de sus propias debilidades como una economía industrial fordista con límites que no me da tiempo aquí a comentar,
hacia una especialización que es provechosa, es decir, que es exitosa, ¿no? A convertir una economía con una especialización muy fuerte en el turismo, derivado de ello en el inmobiliario y derivado de esto mismo también con una fuerte especialización financiera e inmobiliaria, ¿vale? Entonces, esta cuestión, este marco, si queréis, para llegar a él tenemos que entender dos cuestiones. Primero, que la crisis de los años 70, que recibe varias soluciones, algunas dentro de los propios ciclos industriales, toyotismo, automatización, etcétera, recibe dos soluciones que son específicamente interesantes para el caso español y barcelonés. Por un lado, lo que podríamos llamar una solución financiera, que es la principal, es decir, un proceso de financiarización que se desarrolla en todas las economías occidentales y que va ligado a eso que llamamos neoliberalismo y luego la globalización financiera, por ejemplo, los casos de Thatcher, Reagan, etcétera, pero que en el caso español y catalán se da una forma específicamente interesante, que es que a partir de lo que es el ingreso de España en la Unión Europea, lo que sería la ratificación del tratado el 1 de enero de 1986, se observa dentro de esta economía una explosión que es muy parecida a lo que se llama el Big Bang en el caso de la Bolsa de Londres. Y esa explosión va a ser, por un lado, bursátil, es decir, es cuando se liberalizan las bolsas españolas, ¿no? La madrileña, la barcelonesa, la de Bilbao, la de Valencia, pero también una explosión inmobiliaria que prácticamente no tiene precedentes. Es decir, en el caso de la bolsa madrileña, por ejemplo, se vive una suerte de Big Bang, pero en el caso del mercado inmobiliario y, por ejemplo, de la Ciudad de Madrid, de entre el 85 y entre el 86 y el 91, va a ser el mercado de mayor crecimiento de precios y más rentable solo por detrás de Hong Kong. Es decir, son dimensiones verdaderamente espectaculares, ¿no? Es decir, se vive por primera vez un proceso, y por aligerar mucho, que muestra o que decanta definitivamente la economía española como una economía de especialización inmobiliaria o financiera, ¿no? No me puedo detener más aquí, pero bueno, básicamente quedamos con esta idea. Es decir, ese proceso de financiarización que parece que es ajeno, que está ligado a las economías, si queréis, anglosajonas, atlánticas y tal, tiene una versión específicamente española que es interesante y que está relacionada con el sector inmobiliario. La segunda cuestión que quería traer aquí es precisamente que cuando hablamos del sector inmobiliario no simplemente estamos hablando de una industria, bueno, pues como cualquier otra, ¿no? La construcción de viviendas y demás, sino que corresponde con lo que sería otra gran solución del ciclo, en realidad de todos los ciclos económicos, de todos los grandes ciclos económicos, pero sí que específicamente también del ciclo de los años 70. Es una solución espacial. Aquí me remito muy rápidamente al mismo autor que señalaba Rubén al inicio, que es David Harvey, y al fin y al cabo todo lo que es la geografía crítica, la geografía marxista que se ha desarrollado desde los años 70, pues Neil Smith y tantos otros, y a un concepto específico suyo que es lo que llama circuito secundario de acumulación, que me han pedido específicamente que hable de esto, ¿eh? No es simplemente una opción mía. Bien, circuito secundario de acumulación quiere decir que al lado del circuito primario, por decirlo así, que sería de la producción de bienes y servicios, ¿no? La inversión de capital en mercancías que luego producen un capital ampliado, mecanismo básico de acumulación, hay otro circuito que tiene que ver con la fijación del capital sobre el territorio y que esto permite retornos a mucho más largo plazo y vencer lo que serían pues mecanismos de crisis del propio capital, en el sentido de que hay un capital sobreabundante. Voy a ir muy rápido, y este se fija en el territorio, con lo cual lo que permitiría es postergar hacia el futuro las soluciones, si queréis, perdón, las crisis de sobreacumulación de capital o de exceso de capital, ¿no? Bien, ese capital se fija en el territorio y permite, en una situación de exceso de liquidez, precisamente dar una salida rentable al capital. Si nos fijamos en los años 70, la solución financiera lo que permite es generar un mecanismo la acumulación que no pasa por la producción de bienes y servicios y lo que permite es una enorme cantidad de liquidez que hay global, pues volcarla precisamente en mecanismos de acumulación que son puramente financieros. En el caso espacial se produce algo parecido, es decir, permite una inversión enorme de capital que se fija solo el territorio y que da rendimientos a largo plazo. Algunos de ellos directamente, lo que serían las plusvalías inmobiliarias, y otros en forma de externalidades, lo que son que permite que tú urbanices un territorio, le dotes de unas infraestructuras, eso genere pues externalidades positivas en términos de, pues por ejemplo, pues que pueda circular el tráfico rodado, abrir mercados, etcétera, ¿no? Bien, en el caso español, que esto parece completamente ajeno, ¿no? Es decir, se habla siempre de la economía española como una economía, si queréis, primitiva, porque tiene una sobremusculación del capitalismo inmobiliario y también de lo que sería la industria turística. Sin embargo, estos han sido los dos grandes factores de éxito de esta economía en los años 90, 2000, 80 y hasta hoy, ¿no? Bien,
Hago una brevísima historia de esto que hablábamos del desarrollismo español. O sea, el fardismo español tiene una serie de, como os decía antes, de anomalías respecto a lo que es el fordismo europeo. No solamente la dictadura, el marco autoritario de regulación de las relaciones laborales, sino que inmediatamente se sobremuscula el sector turístico, como se comentaba antes, a partir del año 59, para atraer capitales, es decir, hay divisas, ¿no? Hay una balanza externa negativa y eso lo que obliga es básicamente a encontrar entradas de divisas fuertes a la economía española. El modelo, básicamente, o la vía, es, por un lado, lo que las entradas de remesas que tenían los inmigrantes extranjeros, perdón, en el extranjero, y por otra parte, lo que sería pues la entrada de turistas, que al fin y al cabo no son más que divisas y dinero, ¿no? Y por otra parte, el proceso de urbanización aceleradísimo que se produce en los años 60 y 70, lo que hace es que se genera una dinámica de crecimiento urbano brutal, que lo que permitirá es la construcción el levantamiento de mecanismos de acumulación y de creación de grandes agentes, primero medianos y luego grandes agentes de promoción y desarrollo inmobiliario, ¿no? Esas dos cuestiones, que en principio os decía que parecían como unos elementos, pues si queréis, marginales, anómalos, aberrantes del capitalismo español, todavía de vocación industrial en estos años, se van a convertir en ventajas a partir del año 86. En realidad hay un primer ciclo inmobiliario muy fuerte en los años 60 y 70, como os comentaba antes, pero en el año 86, a partir de la incorporación a la Comunidad Económica Europea y con lo que sería el primer gran ciclo inmobiliario financiero, que os comentaba también que estaba ligado a la explosión de las bolsas, en el caso madrileño, de forma muy, muy clara, ¿no? Por ir muy rápido, y siento como que hacerlo prácticamente de forma impresionista, la conclusión de esto es que básicamente el territorio urbano, y no solamente el territorio, si queréis, de costa, etcétera, experimenta un cambio radical en este proceso, convirtiéndose en un espacio que permite atraer y fijar capitales, en el sentido del circuito secundario de acumulación que señalaba Harvey, y a la vez convertirlo en una máquina de crecimiento económico a medio y largo plazo. En el caso de Barcelona, lo que os comentaba antes, se pasa de una ciudad industrial a partir de, justamente al final de este ciclo, primer ciclo inmobiliario financiero y con lo que serían las Olimpiadas, una ciudad con una vocación, pues si queréis, turística y con efectos en el sector inmobiliario, y que además eso viene acompañado de toda una ideología, podríamos llamarlo, de la ciudad marca, ¿no? O Saida seguramente nos proponga otro término mejor, pero básicamente una ciudad pues que se vende en el mundo y que además lo hace de forma exitosa. Todo esto nos concluye en lo que ya nos vamos acercando al presente, en lo que es, el momento paradigmático de esta especialización turístico-inmobiliaria de la economía española y también de la economía barcelonina o barcelonesa y de la economía catalana. Bien, entre los años 95 y 2011, en realidad 2007, que es cuando 2007-2008, cuando estalla la crisis, la economía española es dentro de las economías de la Unión Europea 15, es decir, de las economías de Europa Occidental, sin incluir las extensiones hacia el este, al lado de la irlandesa, que más crece. El ciclo inmobiliario español es probablemente el más intenso que se produce en todo el planeta, más que probablemente el que vemos en algunos países, en algunos estados, de lo que forma el arco del sol en Estados Unidos, o de lo que vemos también, por ejemplo, en el suroeste o el sureste de Inglaterra. Es decir, y lo hace en los dos elementos fundamentales que caracterizan a todo el ciclo inmobiliario. Por un lado, la construcción de vivienda y de infraestructuras anexas a las mínimas, y por otro lado, en el crecimiento de los precios de la vivienda. O sea, durante este periodo, lo conocéis, se construyen 7 millones de viviendas, se amplía o se multiplica prácticamente por 2 el número de vías de alta capacidad, es decir, de autopistas y autovías, en el Estado, incluido, aunque parezca que no, también en Barcelona. Se multiplica también las redes de alta velocidad, ¿no? En este caso lo sabes, y además de eso se produce un crecimiento de un factor 3 del precio de la vivienda, ¿no? Esto, que en principio se puede considerar como ajeno al turismo, está bastante relacionado, en el sentido de que buena parte de la máquina de este crecimiento, sobre todo en las economías de costa, pero progresivamente también en las economías urbanas, va a estar relacionada con la entrada de capital turístico, que permite fenómenos de revalorización en el centro de las ciudades o en la costa, ligados a las segundas residencias, ligados progresivamente también al turismo estacional, o al turismo, si queréis, tipo de plataforma, luego, posteriormente, lo que conocemos como Airbnb y todo este tipo de plataformas, y que va a generar, curiosamente, efectos que no son simplemente localizados en esas industrias,
podríamos llamar el sector inmobiliario o el turístico, sino efectos de especialización de carácter general. Voy a explicar esto, entiendo que es un poco complicado, pero luego lo aterrizamos de forma más concreta en Barcelona. Si la economía española y, por tanto, también la economía catalana son tan exitosas en este momento, es que porque se crece de una manera que, aunque esté ligado a un ciclo neoliberal, funciona con mecanismos de demanda como funcionaba el viejo keynesianismo. ¿Os acordáis, no? De crecimientos de la productividad, crecimientos de los salarios, crecimientos del consumo, norma del consumo, etcétera, consumo de masas, etcétera, ¿no? Pues bien, aquí en este caso funciona así, pero en lugar con un incremento de los salarios que permitiría eso, lo que funciona es básicamente por un incremento de lo que es el valor de los activos, en una sociedad que es fundamentalmente de propietarias, donde el 80% es propietario de una vivienda, y a partir de ahí, a través de ese crecimiento patrimonial, incremento también de la capacidad de aumentar lo que sería el acceso al crédito, y desde ahí incremento de la capacidad de consumo y, por lo tanto, de la actividad general, y por lo tanto de los servicios ligados al consumo, y por lo tanto del empleo, y por tanto del crecimiento de toda la economía. Entiendo que esto es un lío. Lo que se trata es de entender que ni el turismo, ni sus efectos, si queréis, o su dimensión, si queréis, de carácter inmobiliario o financiero, son fenómenos aislados. Son fenómenos sobre los que toda la economía de la población, en última instancia, se vuelca. Por eso hablamos de que tiene una especialización fuerte. Aunque en el país, en el Estado español o en Cataluña, se produzcan agrogeneradores, haya una industria alimentaria fortísima, sea un país exportador de porcino y lo que queráis, o también de lo que sería el automóvil, ¿vale? O sea, lo que hablo de forma fundamental es que esto, que parece que en principio es simplemente un dato más, ocupa el centro de lo que sería la dinámica económica general de Barcelona y, en el caso también general, del Estado español. Todo este mecanismo que ahí se señalaba, de una forma muy esquemática, se vuelve o se invierte a partir de 2007 y 2008. Es decir, cuando hay unos límites cada vez mayores o más evidentes a la capacidad de endeudamiento de la población, cuando nos encontramos una crisis con los bancos de inversión en el resto del planeta, cuando empiezan a caer los precios de la vivienda, lo que antes era un factor de inversión, donde buena parte de la población, si os acordáis, en esos años se hablaba en todos los bares de qué era lo que iba a hacer uno con su dinero, si comprar esta vivienda, etcétera, lo que vuelve a pasar ahora, en cierta medida, ¿no?, sobre todo entre las clases medias, pues justamente lo que pasa es que todo eso se vuelve hacia atrás. Es decir, no puedes pagar tu hipoteca, muchas veces eres expulsado de la misma, las clases medias se ven con apuros incluso para pagar sus segundas, terceras residencias, y lo que nos encontramos es que eso redunda en la caída de precios, redunda también en la caída de la riqueza nominal de las familias y, por lo tanto, caída del consumo, desempleo y crisis de la economía en general. Por eso la crisis española, aparte por la dimensión europea que ha limitado el gasto público de forma fuerte, ha sido tan intensa en este país y no tan intensa en otros, ¿vale? De hecho, si hay una nueva crisis, probablemente no adquiera esto. Bien, la cuestión, y ahora sí que vamos a hablar más específicamente del caso de Barcelona, es cómo se está produciendo esa dinámica de recuperación económica actual y en qué medida esto se va a ir desarrollando en las próximas sesiones con los ponentes y las ponentes que van a venir a explicaros otras cosas, ¿no? Pues bien, uno de los elementos centrales de la recuperación, por no decir el central, hay otro, que es la deflación salarial, es básicamente que se ha producido un incremento brutal de las entradas del turismo en las dos dimensiones que normalmente uno nota, ¿no?, de forma fundamental. La entrada del número de turistas, es decir, en la economía española recibe actualmente 80 millones de turistas extranjeros, es decir, hacia 2011 o así eran 50, ¿vale? En momentos fuertes de la crisis eran 50 millones de turistas extranjeros, y las cifras de ingresos por turismo, de ingresos directos por turismo, es decir, lo que se gastan aquí y que por lo tanto se gana en otros países y se gasta aquí, pues ha pasado de 50.000 millones, más o menos el 5% del PIB, a 80.000 millones. En realidad son cerca de 90.000 actualmente, ¿vale? 90.000 millones, que es más que, por ejemplo, el presupuesto de todas las administraciones públicas en educación o en sanidad, ¿vale? Es una cantidad bárbara de dinero. Si esto lo fijamos en términos de la economía de Barcelona, es decir, una ciudad que tiene 1.600.000 habitantes, más o menos, y que además es uno de los principales polos de recepción turística, os podéis poner el impacto en términos económicos que eso tiene. Es decir, que estamos hablando que de esos 80 millones de turistas, me parece que son 7 millones los que por lo menos pernoctan una vez aquí. Viendo las cifras, por ejemplo, de lo que sería lo que registra simplemente el INE pernoctaciones en lo que serían las plataformas de
de alojamiento de las MUT, es decir, de viviendas de uso turístico, pues más o menos hay unas 2 millones de pernoctaciones en este tipo de viviendas al año, ¿no?, en la ciudad de Barcelona. Si a eso le sumáis la de los hoteles, os salen unas 5 o 6. Y si sumáis lo que no está registrado, pues aumentará probablemente en el doble o a lo mejor en el triple. Bien, eso genera impactos a todos los niveles, es decir, que sin meternos en más cuestiones. Y por ser también, os hablo de una forma completamente impresionista, es decir, entiendo que esto es muy difícil de explicar en 20 minutos, o por lo menos yo no soy capaz, ¿no? Las consecuencias en términos urbanos son a todos los niveles, las más evidentes, las que probablemente se hablen más, las que elaboran o las que producen la crítica, son aquellas que tienen que ver con la turistificación, que está ligada a conceptos como la disneyficación, es decir, que básicamente tú te encuentras que toda la ciudad y todo el comercio de la ciudad se vuelca al turismo, ¿no? La ciudad se masifica, la ciudad se convierte en un espacio, pues bueno, cada vez más intransitable, donde buena parte de lo que serían los negocios pues están volcados, sobre todo en los lugares centrales, al turismo. Ligado a eso se producen fenómenos de gentrificación, es decir, pues en muchos lugares os vais a encontrar que la construcción de hoteles o el cambio del uso de las viviendas, de lo que es el uso residencial a viviendas de uso turístico, pues expulse a antigua población, sobre todo población de alquiler, mayor, envejecida, pues con problemas que se han señalado multitud de veces en la Barceloneta, en determinados barrios, etcétera, ¿no? Donde aumentan los alquileres, expulsa a la gente, etcétera. Si añadís a eso también pues lo que serían pues residentes extranjeros que viven aquí o que quieren vivir aquí, pues también ese fenómeno de la gentrificación se añade todavía más. Pero esto es solamente un elemento, ¿no?, que yo creo que se va a estudiar en los próximos días. Hay elementos más fuertes, es decir, cuando tú tienes una economía de especialización turística, el tipo de empleo que tú vas a producir es un empleo con altísima rotación, en uno de los segmentos peor pagados y además uno de los segmentos ligado a la rotación de mayor temporalidad. Por lo tanto, el fenómeno de esto es que se va a producir una progresiva polarización social. Se produce en todas las ciudades, pero probablemente en Barcelona lo viviréis de una forma más aguda. Si os vais a encontrar con un segmento de población pues ligado a la propiedad de estos negocios, al empleo público, a lo que serían los empleos profesionales, ligados a otros circuitos también económicos globales, como pues, por ejemplo son las multinacionales o las sedes empresariales que hay en la ciudad. Pero a la vez os vais a encontrar con un montón de población, vamos a llamarlo un proletariado de los servicios, que se emplea precisamente en los empleos de mayor peor pagados, con mayor rotación. Además, suelen ser empleos que van a realizar o van a ser ocupados por mujeres y muchas veces o por migrantes, ¿no? Entonces, lo que vais a encontrar es una progresiva feminización y, si queréis, extranjerización, aunque es mal término, de lo que es la fuerza de trabajo, ¿no?, de ese proletariado de servicios, ¿no? Ese fenómeno de dualización social fuerte. A otro nivel os vais a encontrar también que hay impactos ambientales fuertes, ¿no? O sea, desde los más obvios, si queréis, más episódicos, como el hecho de que os pasen pues grandes transatlánticos emitiendo toda clase de partículas de diésel sobre la ciudad, que entiendo que eso es paradójico. Por ejemplo, en Madrid la segunda fuente de contaminación es el aeropuerto, no son las calefacciones, ¿no? Es transporte, aeropuerto, calefacciones, ¿no? Pues bueno, probablemente aquí el puerto y el aeropuerto se ocupen la segunda, ¿no? Masificación de los espacios, consumo de materiales, ¿no? Saturación de las infraestructuras, etcétera. Y otros efectos que no son muy tenidos en cuenta, pero que son fundamentales, que son básicamente que la ciudad, yo creo que se refleja muy bien en la intervención de Saida, las administraciones públicas de la ciudad van a funcionar progresivamente como funciona la gerencia de una empresa. La medida en que la ciudad se convierte en una fábrica de recepción de turistas, etcétera, tal, pues lo que se encarga básicamente la administración pública es que eso funcione de forma rodada y en la medida en lo que pueda, pues convertir su propia intervención pública o en el centro de su intervención pública, pues que la ciudad se siga vendiendo bien al mundo. Es decir, que no sale de lo que sería esa producción de marca o de la ciudad como marca, que ha sido uno de los motivos fundamentales en la crítica, ¿no?, al modelo Barcelona. Es decir, gobierne a Dacolao o gobierne quien sea en un futuro, pues va a tener que seguir promocionando lo que son las ferias internacionales, ¿no?, la imagen de la ciudad, la imagen de Barcelona, etcétera. Eso también tiene, y con esto ya vamos a ir terminando, eso también tiene efectos que no son simplemente de que la administración pública funcione como una gerencia empresarial, sino que la administración pública progresivamente se va a convertir en adicta, básicamente lo podríamos decir así, a los recursos fiscales que genera el turismo.
si os fijáis, y esto es una de las características fundamentales de este tipo de modelos, buena parte de los ingresos, sobre todo los que gestiona directamente el ayuntamiento, dependen de valores patrimoniales, ¿no? Son el impuesto de bienes inmuebles, los impuestos que se reciben por enajenación de suelo público, es decir, que tú vendas suelo público para hacer promociones, en el caso de Barcelona eso será poco, pues no hay suelo público prácticamente, lo que tú recibes por licencias de reforma, de obra, etcétera. Es decir, que tú, las administraciones públicas se convierten progresivamente en adictas en términos de al crecimiento urbano. De hecho, una formulación que no está mal para hablar de este tipo de de resultado de lo que sería este tipo de modelo inmobiliario turístico, es que las administraciones se convierten o las ciudades se convierten en máquinas de crecimiento. Es decir, que prácticamente toda su política está ligada, y la capacidad que tienen de seguir manteniendo los servicios públicos, las infraestructuras, etcétera, está ligada a que precisamente esas entradas de turísticas y ese crecimiento del sector inmobiliario pues permita financiarlas a través de los recursos fiscales o de los impuestos que ya tiene. De hecho, si os acordáis, esto no se vivió en Barcelona, pero durante la crisis las primeras administraciones públicas en pasarlo mal fueron los ayuntamientos. Había un montón de casos de ayuntamientos que no podían ni siquiera poner el alumbrado público. Y de hecho, en muchas ciudades de la costa, en Levante, supongo que aquí en Cataluña, en la costa, pues pasarían con algunas, pues sencillamente dejaron de alumbrar las calles, o por lo menos las calles secundarias, ¿no? Bien, pues eso es uno de los resultados también de esto. No me entretengo más, simplemente apuntar dos o tres cosas que se van a trabajar en siguientes días. Es que este ciclo, ¿no?, económico, que simplemente lo hemos situado en el sector turístico, se va a producir de una manera algo distinta que el ciclo económico anterior. Si el ciclo económico anterior estaba basado básicamente en que la sociedad española y también la catalana era una sociedad de propietarios, en estos últimos años lo que hemos visto es que ha habido una expulsión de la propiedad. En el año 2007-2008 hasta 87% de los hogares eran propietarios de su vivienda. A día de hoy son 12 puntos menos, es decir, me parece que está por el 75%. Si en el año 87 el alquiler, en las formas de, si queréis, de tenencia de una vivienda, que no pasaban por la propiedad, eran un 11, un 12%, a día de hoy están por un 25%, en las ciudades por un 30 y tantos%. ¿No? Bien, lo que quiere decir es que este crecimiento de estos últimos años que estamos viendo, y en el cual el turismo juega un papel fundamental, y en la dinámica esta inmobiliaria o financiera que os comentaba antes, se va a producir a partir de una concentración de los actores, es decir, de los actores que tienen capacidad de intervención sobre el mercado inmobiliario, como son, por ejemplo, la Sareb, la sociedad semipública, ¿no?, que es salida del Banco Blanco Malo, o las Socimis, que os comentarán en futuros días los compañeros, y que también la burbuja, o cuando se habla de burbuja, la burbuja del alquiler, ¿no?, que se señala tantas veces, es una burbuja que en términos sociales y económicos pues es mucho más limitada, mucho más modesta que la que vimos en el 95-2007. Está basado en un segmento muy determinado, que es el alquiler. El precio de la vivienda aumenta, pero ni muchísimo menos tanto. Está basada básicamente en lo que serían los grandes centros urbanos y está basada no solamente en el alquiler residencial, sino en el alquiler también de oficinas, de terciario, sobre todo de decisional, es decir, oficinas de alto nivel, etcétera. Sobre todo en los casos de Madrid y Barcelona, ¿no?, de una forma muy clara. Y si pues parece, con esto termino, ¿no?, para no darle más densidad a esto, aunque había también algún gráfico más. Y bueno, pues espero que os sea útil y que podamos discutir ahora un rato. Gracias. Gràcies, Emmanuel, gràcies, Saida. Jo, el primer, fer redoble sobre aquest agraïment, perquè és veritat que ens havíem fet un i a l'altre un encàrrec molt encaixat en els, no, 25-30 minuts i sé que és complicat, però agraeixo molt perquè ho han fet, han respost molt bé a l'encàrrec que els havíem comentat. Tenim mitja hora, vull dir que tenim temps, han sigut molt obedients en el tema del cronòmetre, o sigui que obrim micro a qui vulgui fer preguntes, intervencions, situar alguna idea que podem aprofitar que tenim la Saida i l'Emmanuel aquí per avançar-la. Qui és el primera? Per aquí? Tenim un micro? O ho fem així a... Bueno, doncs, sense micro.
Vale, acumularem dues preguntes, si n'hi han, i si no, mentre es fa la resposta algú s'animarà, però si hi ha alguna pregunta més, el Daniel... Sí, sí. Bueno, intento comentar las dos, ¿no? ¿Os contáis cuando Rubén comentaba el articulito este de Harvey que publicó, me parece, no sé, una institución cultural, no sé si era el MACBA o el CCC, sí. No recuerdo. Bien, pues el articulito es lo que hablaba, básicamente, cuando hablaba de estas rentas de monopolio sobre el territorio, ¿no? El ejemplo que ponía era básicamente el del vino, ¿no? ¿Os acordáis los vinos franceses, ¿no? El terroir, no sé qué. Bueno, pues básicamente que el vino, según se haga, no tanto por, bueno, sí, mucho desde luego por la calidad de la uva, por el tipo de uva, etcétera, pero también por las levaduras, ¿no? Y las levaduras dependen del entorno. Si tú tienes una zona como mucho romero, con determinadas lluvias, pues las levaduras son diferentes, bueno, y el vino pues resulta diferente, ¿no? Entonces eso se puede vender, ¿no? Básicamente tú produces como un vino que es único, ¿no? Con las ciudades, él comentaba, pasa algo parecido, ¿no? Pues Barcelona es única, al fin y al cabo. Aunque progresivamente, a medida que se turistiza, deja de ser única, porque te vas a encontrar con los mismos, ¿no? Las mismas franquicias que te encuentras en cualquier otra parte del planeta, ¿no? McDonald's, Starbucks, etc. Bien, la cuestión es que todo eso lo que está ligado precisamente a ese, ¿no? Ese proceso de globalización, en donde a la vez que nos encontramos que la fábrica se vuelve global, es decir, que los circuitos productivos se fragmentan en todo el territorio, y tú cuando te compras un coche, aunque esté montado en Pamplona, da igual, ¿no? O sea, cuando te compras un Volkswagen, pues muchas veces puedes comparar el Polo o lo que toque, pues está montado allí. Pero sin embargo, pues compañeros de allí, cuando hicieron el estudio, pues vieron que de los 3.000 y pico componentes, el 80 y tantos% se había producido fuera de la ciudad, fuera de España en realidad. Bien, pues en ese proceso de globalización, que por un lado es la fábrica global, por otro lado te vas a encontrar con la movilidad radical de la población y que se convierte también en una industria, que es la industria del transporte y la industria turística, ¿no? Que, como os comentaba, también tiene efectos financieros, sobre todo en el inmobiliario, ¿no? Contestando lo primero, ¿no? Tú decías, ¿eso se puede controlar? O sea, no es simplemente que la gente ponga el dinero, perdón, que los grandes agentes pongan el dinero en paraísos fiscales, eludan la fiscalidad, etcétera, sino es que básicamente sobre tu territorio se produce una dinámica de acumulación con efectos a terceros, es decir, a vosotros, ¿no? Externalidades que no son necesariamente positivas, porque entiendo que no todos viviréis del turismo, que tú sufres, que de alguna manera tú formas parte de este escaparate, pero que tú no recibes nada por ellas. ¿Puede establecerse por parte de las administraciones mecanismos de control y sobre todo de fiscalización de esto? Pues en parte sí, se podrían y se podría hacer mucho más, pero obviamente esto genera resistencias. Es decir, si tú pones una ecotasa, por hablar de la cosa más tonta, ¿no? Yo no soy experto en políticas públicas, pues vais a encontrar que hay resistencia de los hoteleros, ¿no? De buena parte de los intereses vinculados al sector turístico, y
también de otros segmentos que muchas veces no tenemos en cuenta, y es que las clases medias viven de esto. La idea de señalaros la importancia del ciclo económico ligado a las dinámicas de paz social, que no he podido comentaros, es que básicamente todo lo que ha sido la prosperidad de las clases medias españolas y también catalanas han estado ligadas precisamente a este tipo de ciclos financieros inmobiliarios. Es decir, pues durante los años 90 y 2000, pues básicamente pues, aquella población que tenía acceso pues, a patrimonio, pues ha podido financiar su consumo, aunque sus salarios no creciesen mucho. Y a día de hoy, si os fijáis, buena parte de la gente que tiene cierto patrimonio, pues lo que habla es de comprarse un piso que funcione como inversión, es decir, que funcione, pues si queréis, como piso turístico o que se pueda rentar a largo plazo y, bueno, pues genere una renta suplementaria, ¿no? Esos son factores pues, que uno juega, es decir, esto no es simplemente el 99% contra el 1%, es decir, aquí hay intereses creados que tienen penetraciones muy fuertes, igual que cuando uno habla de la educación y la educación concertada, etcétera, ¿no? Por lo tanto, yo creo que es un fenómeno que tiene implicaciones que no apuntan simplemente a los grandes actores, sino que hay buena parte de la población que vive de esto y de forma fundamental. Y que muchas de ellas pues, lo tendréis alrededor y os podrán contar casos, ¿no? Bien, por lo tanto, no simplemente controlar a los grandes agentes, sino entender que esto es algo que ha penetrado de forma capilar a toda la sociedad, ¿no? Bien, la otra cuestión es cuando las administraciones públicas se vuelven en adictas de esto, es que básicamente si tú conviertes la ciudad o las ciudades se convierten en empresas, las administraciones públicas y en este caso los ayuntamientos, que son las que, ¿no? Las que, bueno, pues que al fin y al cabo están al frente, de, bueno, como si fuese una empresa, son los gerentes, ¿no? El alcalde sería como una especie de CEO de la misma, pues tiene que hacer esto. O sea, hay en el ordenamiento además jurídico español hay cuestiones que son interesantes. Es decir, se respeta formalmente la autonomía municipal, sabéis que ha habido un cambio legislativo fuerte con, no me acuerdo cómo se llamaba el antiguo ministro, pero bueno, que recortaba la autonomía municipal, pero las competencias que se reservan a los ayuntamientos son las que tienen que ver con urbanismo y con turismo, ¿no? Y buena parte de su fiscalidad está ligada a los impuestos patrimoniales y a la tasa, precisamente, sobre urbanismo. Por lo tanto, obviamente, pues están obligados a funcionar como empresas y es muy difícil que tú te salgas de eso, ¿no? Eso lo veis, es la trayectoria. Toda ciudad quiere tener sus grandes eventos que la caractericen y la señalen a nivel internacional. Pueden ser ferias internacionales, eventos deportivos de enorme proyección, pues, el caso de Barcelona con las Olimpiadas, en la que le coloca en todos estos circuitos globales, y no te puedes sustraer con facilidad eso, porque básicamente tú no tienes una alternativa, ¿no? De carácter económico para sortear y generar otra vía de ingresos para buena parte de tu población. O sea, vuelvo a decir, cuando uno se especializa o una economía se especializa en un determinado nicho, buena parte de la población va a acabar viviendo de ese nicho, aunque sean posiciones muy subordinadas. Y eso genera toda clase de intereses. Y no es simplemente un reparto completamente desigual, sino que hay un montón de posiciones intermedias. Os lo comentaba en la cuestión de la última burbuja ligada al alquiler, pues bueno, se han generado un montón de posiciones patrimoniales que no son simplemente las de los grandes agentes, las OCIMIS, etcétera, sino de gente que tiene capacidad, renta y pone así a producir sus bienes inmobiliarios, ¿no? Por eso tiene un componente, si queréis, también antipopular, regular eso. ¿Más cuestiones por aquí? Sí, bueno, di que non fía falta un micro. Sí, terrible. No, que em sembla bé, és el començament d'un llarg cicle, no?, de xerrades al voltant de la temàtica aquesta, i llavors jo potser la pregunta que faré, perquè només podré estar aquest dia, perquè també visco fora, tindria que veure en el final, en tota la reflexió, i em fa pensar bastant el que ha dit en Manuel i tot això al final, no? La pregunta seriosa, faré després algun comentari, la pregunta seriosa és, es pot regular el turisme? Es pot regular? Pot ser aquesta la nostra fita? O cal buscar altres camins? Dit amb altres paraules, es pot somiar amb un turisme sostenible o tot turisme és insostenible? Dues preguntes que obren el cicle de dos ponents d'aquí, més així.
Faria també un esment, perquè potser ara jo sóc urbanista, desplaçat, autodesplaçat, envolgut, en una mobilitat, estic en el món rural. En tot el que seria la sèrie que s'haia començat a la Societat de Forasteros, més o menys i tot això, que té que veure amb un fracàs d'una mena d'exposició universal de començaments de segle a Barcelona. O sigui, hi ha un principi, quan volia el Pere Coromines, entre altres, parlava d'una Barcelona metròpoli imperial, i és en aquell moment que surt tot això. No van tenir l'Expo del 88, va trigar fins al 29, etc, etc. Allà és quan comença tota aquesta història. Però amb el que seria el cicle del turisme, entès més recentment, es parla ciclocosta, és habitual, no? Los pepes que envien divises cap aquí, els turistes que venen cap aquí, però jo crec que d'això de banda, a mi m'agrada reivindicar-ho ara això, el tema rural, el oro blanco, el Dani parlava dels resets, o sigui, també, o sigui, el turisme no s'ha quedat amb les ciutats, ha conquerit les muntanyes, allò rural i també està a les ciutats. Veure que el turisme és un procés, em sembla que coincideixo amb el que està dient, però volia remarcar-ho això, que no ens podem oblidar d'això. Ara que, per exemple, o sigui, 86 és quan salta el Maragall, maragallisme, ara idolatrat també, deixem-ho que ho digui, Barcelona, quan ho diu el Samaranch, és l'aliança en Porcioles II, neofranquista, franquista, franquista, del com s'ha dit aquest senyor, el Samaranch, no? I el d'autor del gran poeta, de quan la Societat de Forasteros, aquest cicle és de la ciutat aquesta. És a dir, la meva pregunta, deixeu-me, és una expressió. És, el turisme és regulable, el turisme és sostenible, hi ha alguna cosa més enllà de la concertació pública o privatitzada? En fi, gràcies. Moltes gràcies per la pregunta i per la intervenció. Podem sumar una més o tornem a la taula i així tornem a la taula. Si voleu respondre segur que tots dos teniu coses a afegir aquí. Regulable. Aquesta, sí. No ho sé, crec que no. Crec que és una indústria, és un moviment global, liberal, capitalista, i per tant les eines que pot tenir un cos urbà poden incidir i poden d'alguna manera evidentment controlar algunes coses, regular i dir aquí sí, aquí no. Clar que té marge d'intervenció, però si pensem en una regulació total del producte, a mi se m'escapa de les mans i de la imaginació això. Crec que no. Però es poden prendre decisions, cosa que durant molts anys no s'ha fet. O sigui, l'única decisió que s'ha fet és obrir la porta perquè com més millor, no? Aquest paradigma del creixement de l'empresa i del turisme com un element bo. Crec que ara ens trobem també en un altre escenari que s'ha trencat el dogma dels números, i de no com més, millor. S'ha trencat una mica l'equació aquesta de quantitat equivale a qualitat de vida de la població, de progrés, etc. Per tant, a nivell de gestió s'entén que cal limitar, i es pot fer d'alguna manera. Per tant, tema de llicències és una forma de regular, però una regulació total per part de l'administració crec que no me la imagino amb les ciutats d'avui dia, amb un entorn urbà, sobretot. Sí, és difícil la reflexió. I quan parlem d'aquestes fórmules públic-privat, jo crec que són les tres P's ara, és el públic, el privat, però la participació, la part social, ciutadana, hi ha de ser, justament a pensar, a criticar, a fer pressió, a incidir, és el pes, no?, de les accions d'aquestes. Per tant, no només deixar-ho al públic, no només al privat, com ha anat funcionant fins ara, sinó tot el que es pugui repensar des de la tercera P, doncs de la participació s'ha de fer. Però el turisme, no tancarem la porta, no existeix la porta, de fet, crec. Aquí, com... La pregunta parte es, ¿es regulable por parte de una administración pública? Y nos situamos en la posición o desde la perspectiva de aquel que se encarga de tomar decisiones, ¿no?, de ese tipo. Bueno, es una posición como experta. Yo eso no soy capaz de responderte nada, porque sencillamente no creo que además nunca ocupe esa posición.
Pero lo que sí creo es que sí es importante tener como una discusión social de qué es lo que se puede hacer respecto a eso. Al fin y al cabo, el turismo no es más que una industria. O sea, en el sentido, no una industria productiva, pero sí está ligado a un ciclo económico. Bien, si todos en cierta medida pues dependemos de eso, ¿cómo le podemos poner el cascabel al gato? Es decir, no quedarte simplemente con las consecuencias más negativas. Pues, bueno, ahí hay, yo creo que hay distintas dimensiones. Una, desde luego, sindical. O sea, pensad, por ejemplo, en lo que es un aeropuerto. El aeropuerto de Barcelona es la principal empresa de la ciudad. Es decir, no sé ahora mismo el número de empleos directos que tendrá. El caso de Madrid sí me lo sé, más o menos, ¿no? Madrid Barajas tiene 30.000 empleos directos, que se dice pronto, ¿vale? Y se calcula que otros 100.000 indirectos, ¿no? Indirectos, no además de esos que se consideran como de carácter secundario, sino prácticamente ligados al mismo, ¿no? Empresas de transporte, etcétera, tal cual. Es un verdadero monstruo. Bien. Pues, y además es un monstruo pues fragmentado en multitud de pequeñas empresitas con condiciones de precarización, de rotación muy fuerte. Bueno, pues hay un trabajo sindical que hacer. Quien sea capaz de organizar eso, que evidentemente nunca serán los grandes sindicatos, o de generar dinámicas de otra organización, pues ahí tienes la posibilidad, en un elemento clave para la ciudad, imaginaros que se interrumpe el aeropuerto un día. El nivel de descalabre es brutal, ¿no? Pues bueno, si eso en algún momento dado cuaja en algún tipo de organización sindical, es probable que tú ahí generes una dinámica de reversión, de generación de derechos laborales, que a mí me resulta interesante. Mucho más que desde posiciones, si queréis, de consumo, ¿no? Es decir, que esta sería una vía de intervención. Otra vía es, creéis, como más ligada a estas posiciones ¿no? de la defensa del espacio público y tal, que yo creo que se ha empezado a dar. Es decir, de generar un debate sobre, bueno, el impacto negativo que tiene el turismo, ¿no? Bien, y yo creo que eso ha generado pues cierta alerta por parte de las administraciones, de tratar pues de desviar el turismo de determinadas zonas, ¿no? De regularlo de una manera o de otra, probablemente bueno, pues medidas poco eficaces, pero que ya han generado ese tipo de discusiones. Yo creo que más bien es pensar que esto funciona a través de convertir a la ciudad como una fábrica, que eso es un fenómeno que, vuelvo a decir, que para mí tiene un grado alto de irreversibilidad. Es decir, cuando tú te consideras que a lo mejor en la ciudad de Barcelona, ligado al transporte, la movilidad, al turismo, también a los efectos inmobiliarios del mismo, pues a lo mejor hay, pues qué sé, 500.000 de personas viviendo de él, pues pensar que puedes de alguna manera destruir esa industria, pues bueno, realmente es tal el número de intereses creados que no lo vas a conseguir. Lo que sí puedes generar es, pues a partir de las contradicciones que eso produce, pues dinámicas de lucha sindical, dinámicas que permitan, por ejemplo, que esa parte que parte de la extracción de rentas que se producen ahí, pues sean grabadas y sean dirigidas hacia otro lugar. Es decir, eso sí se puede hacer, ¿no? ¿Por qué no, por ejemplo, tú no puedes grabar, pues por ejemplo, lo que sería toda la industria turística, ¿no? Pero ligado, por ejemplo, a hoteleros, restauración, etcétera, con tasas que luego se invirtiesen en promoción de vivienda pública y no en lugares apartados, sino también centrales. Y se te pueden imaginar lo que quieras. Lo único que pasa es que son procesos conflictivos, no de consenso. Ese es el tema, el asunto interesante, vamos. Es decir, que no hay como un reformismo amable aquí. O sea, lo que hay es como una batalla. Y en esa batalla, pues, esas posiciones que deberían empujar la reforma, pues están bastante desorganizadas. Pero bueno, pues en una ciudad con esta tradición de lucha industrial y lucha obrera, pues básicamente, ¿cómo te imaginas la CNT de los servicios que pudiese ser capaz de generar la canadiense a día de hoy? Esa es la clave del asunto, yo creo, más que la de la política pública. Es decir, irán después. Cuando se genere algo de susto, la imaginación de los expertos pondrá en marcha toda clase de medidas que luego tendrás que combatir por insuficientes, claro. Sí, que segurament és difícil combatre el turisme com a efecte tal, però potser és més, no sé si fàcil, fàcil segur que no és la paraula, però més factible combatre un dels efectes, no? el que heu tocat així, potser és un tema d'un altre dia, El tema de la gentrificació i de l'expulsió de la població autòctona dels llocs doncs, més abordats per a l'efecte del turisme. No? I segur que no és fàcil, però tenint en compte que si no es fa, doncs és una mica com matar la gallina, no? Dels ous d'or, no? Perquè si la població marxa dels llocs, doncs empobrim l'experiència turística, perquè llavors això ja es converteix doncs, en un parc temàtic, com vens a veure doncs, a Gaudí i les Rambles i tal, però
però no hi ha una... No? Es va empobrint la vivència de la ciutat com a lloc d'experiència vital, no només d'experiència de fer-se fotos i tal. No? I per tant jo crec que és una bona inversió, fins i tot, no ja és una qüestió de justícia i ètica que també, però és una bona inversió mantenir la ciutat com una ciutat viva, amb la gent que hi viu, treballa i a més, doncs que estima i cuida aquest entorn, no? Perquè la gent que ve i va, doncs, bueno, està bé, és un entorn maco, es fa la foto i després la comentarà quan torni a casa, però en realitat no estima aquest entorn que ve a visitar, no? O molts d'ells no estimen. No? Per tant, jo crec que és una bona inversió i potser pensar-ho així, però clar, està lligat a una altra cosa i és que és el problema en origen, no? O sigui, els turistes, no? Quin turisme consumim, no? O sigui, quin és el turisme que es promou i es consumeix dintre d'aquesta societat de consum que anem a consumir, o sigui, hem de fer les vacances i hem d'anar fora i hem d'anar a Londres, París, Barcelona, a Roma, tal, no, és igual, no? Què trobaràs allà? Pues sí, les mateixes botigues i al final el passeig de Gràcia s'assembla molt als Camps Elisis i no sé què, però és igual, hem d'estar a París, no? I llavors, potser això encara és més difícil de combatre, no? Però aquesta idea del consumisme, del turisme, ja com un, no com una experiència vital, de dir, doncs de conèixer, no? Altra gent, com viu altra gent i tal, sinó de fer-se selfies amb el major nombre de llocs del món. No? Bueno, no ho sé si és fàcil, però crec que per una banda, doncs, en concret a Barcelona i les grans ciutats, que els hi pot passar com Venècia, no? que acaben sent una cosa doncs, poc viva, molt maca, però poc viva, doncs crec que és una bona inversió mantenir la població a tot que anar vivint en els llocs, fins i tot els més turístics, i per una altra banda, no sé com, no? Però aquesta idea doncs, dels moviments doncs, que lluiten contra el consumisme i un capitalisme així molt destructiu, doncs també en l'àmbit del consum de turisme, perquè si no, doncs, és difícil, no? Si tenim tants milions de gent volent venir doncs, a Barcelona. Bueno, no sé si era una pregunta. Sí, era més una reflexió oberta, no? I també penseu que potser els ajuntaments, doncs igual els governs, doncs pensaran que mantenir les ciutats, els llocs turístics com a llocs també de vida, doncs és fins i tot rentable, no? Perquè si no al final no sé si tindrà interès venir a veure una cosa que ara doncs ja ho pots veure en 3D des de casa, no? Que no cal que vinguis a Barcelona per veure Gaudí, no? Podes vivir Gaudí en el salón de tu casa i assomar-te a la pedrera des de tu balcó, no? Sí, em sumo a aquest comentari i de fet això produeix o genera una derivada, que és que el turista, de fet el turista quan arriba als centres que estan, els centres urbans que estan molt turistitzats i que per tant el que veuen no els sorprèn i no els aporta res d'especial, la seva experiència o el seu desig és conèixer aquelles parts no turístiques de la ciutat. Per tant, aquí ens atrapem amb aquesta contradicció, el turista que s'infiltra en aquell lloc que considera no turístic, perquè vol percebre o se li pressuposa un ambient més autèntic, no? Aquesta paraula, doncs en la mesura que això vagi passant, aquest altre lloc es anirà convertint en lloc turístic. I això hi sumem que moltes estratègies municipals, sovint davant d'aquesta situació de dir ostres, és que si maten el centre aquest producte ja no funciona, perquè el producte doncs, també és la vida, en termes així, creen productes al marge, no? Creen productes als barris, al BAC, per dir-ho d'alguna manera, aquella part de l'escenari que no és la preparada inicialment per al turisme. Ja hi som, ja creem, per tant, un altre lloc on el turista vol anar perquè es pensa que és el més autèntic i on doncs, una administració o un gestor, algú haurà creat una experiència, una oferta allà. En fi, és un cicle així, és complex. En entorns urbans això és molt propi que passi, però l'experiència del turista d'avui dia és de fugir la icona, o simultàniament vull veure la icona perquè la icona té la capacitat de representar-me
i d'enviar-me els símbols i el missatge d'una destinació, i jo si veig la Sagrada Família és igual veure Barcelona, però al mateix temps d'això vull anar a veure aquell lloc on em penso que no veuré cap altre idèntic a jo, cap altre turista, perquè també sabré que veuré la Barcelona autèntica. Estic caricaturitzant, però una mica és els patrons en entorns urbans. És molt complex. Jo tenia una qüestió i la tinc així com... En fi, i més com ha sortit d'alguna manera la volia llançar, no? Jo sempre, hi ha un element que a mi em sobta molt, que és que quan situem la construcció d'imatge d'una ciutat, d'un entorn urbà, i li donem una dimensió productiva més enllà de la fàbrica, de la indústria, de l'empresa tradicional, que crec que tots dos de diferents maneres ho heu fet, alhora el conflicte, és a dir, en com un pot ja no només agafar la part que li toca, sinó realment generar mecanismes de redistribució d'aquest producte social, també ha de ser més enllà del treball, no? Ara que l'Emmanuel comentava quina seria la CNT dels serveis en l'àmbit, diguéssim, de l'aeroport, no? Clar, potser aquesta dimensió conflictiva, amb el que és una imaginària de ciutat i una ciutat que produeix més enllà dels llocs de treball específics, hauria de pensar en un tipus d'aliança, en un tipus d'organització laboral que no és la del CNT del seu moment i no és dels sindicats de treball, no? És a dir, jo aquí veig, també per la qüestió de qui extreu renda i qui extreu una part només perquè és propietari d'un petit pis a la Ciutat Vella i pot treure una mica de diners i aleshores ja li sembla bé el turisme. O sigui, jo crec que aquí hi ha una dimensió també de com produir un espai de conflicte amb el que és, per una banda, el que diríem els moviments urbans o de barri, el dret a la ciutat, no? És a dir, com fer que hi hagi no només processos de gentrificació, de substitució social, etc., sinó també com hi ha espais que produeixen riquesa i que hi ha certs mecanismes público-privats que n'extreuen, com pot ser el propi port de Barcelona, no? Amb una autoritat portuària que no és democràtica, o com pot ser Foment de Ciutat Vella, o com pot ser Barcelona Turisme. És a dir, aquesta dimensió conflictiva també ha de ser amb aquests actors, i això no ho farem només, crec, des d'un conflicte que sigui estrictament un conflicte del treball, no? És a dir, que, no sé, fins a quin punt podem sostenir que una ciutat provés més enllà de la fàbrica, des del seu imaginari atractiu, etc., i que el conflicte sigui molt semblant al de la fàbrica. Aquesta seria una mica la qüestió. És una pregunta, eh? Volia, no? Al final van interrogant, és una pregunta. Que tengo que contestar. No tengo respuesta, pero lo que sí se puede observar, lo que sí podemos certificar, es que ese movimiento se ha producido ya. O sea, que en buena medida tratar de explicar este modelo financiero inmobiliario, lo que nos muestra es cómo se ha pasado de que la unidad familiar vivía básicamente del salario y tenía un consumo, ¿no? A que la unidad familiar tiene salarios y tiene consumo, evidentemente, ¿no? Pero también se ha convertido en una especie de central de inversión y deuda. Es decir, que cualquier familia tiene inversiones que le generan unas rentas, normalmente inmobiliarias, y también es ligado a esas inversiones, pues tiene unos pasivos, unas deudas, que bueno, le generan unos riesgos, ¿no? Y bueno, eso es una transformación que se ha dado en los últimos 30 años y que a día de hoy está completamente naturalizada, se quiera reconocer o no. O sea, es decir, que es algo que hay un saber popular sobre esto, ¿no? ¿Qué vas a hacer tú con tu jubilación? ¿Cómo vas a hacer convertir tu propiedad en, bueno, pues en la posibilidad de pasar una buena vejez? ¿Qué le vas a transmitir a los hijos? En fin, esto está ligado también con la propia economía doméstica. Lo que no hay ahí es básicamente cómo se construye el terreno de lucha. Lo hay de forma parcial. O sea, cuando, por ejemplo, la huelga de taxistas pues tiene este impacto, básicamente es porque tiene una capacidad para interrumpir, bueno, pues los flujos de movilidad sobre la ciudad. Y como es un sector estratégico, es decir, en tanto que genera cuellos de botella, pues para el caso, por ejemplo, de Madrid, con Fitur o no sé qué, pues bueno, pues eso lo que hace es que pues tiene un impacto público alucinante en comparación con lo que es las dimensiones del sector. Es decir, yo qué sé, el sector del taxi, pues Madrid, pues, bueno, pues unos cuantos miles de personas, nos dejan de ser unos cuantos miles, ¿no? ¿Cómo eso se generaliza, no? Pues eso yo creo que es la clave, pero vamos, qué terreno hay el que se quiera. No es solamente una lucha laboral, pero yo creo que en parte lo es también. En buena medida, buena parte de la industria turística no es una industria inmaterial,
y requiere una cantidad de trabajo físico brutal, o sea, salvaje, y eso no hace falta más que nos pongamos en cualquier avenida y vayamos paseando y veamos la gente que trabaja allí. Pues son centenares de miles de personas, ¿no? Y curiosamente también los que tienen peores posiciones patrimoniales, peores empleos, restricción de derechos por no ser ciudadanos, ¿no? Europeos, etcétera, etcétera. Yo creo que esa es la clave, una de las claves del asunto. La otra, yo creo que es atacar las rentas financieras, que eso es altamente complejo, porque aunque tú ataques simplemente por arriba, eso tiene fenómenos, si queréis, de goteo hacia abajo, que afecta a una parte importante de la población. Era como en los años buenos del ciclo inmobiliario. Había movimiento de la vivienda, si os acordáis, era cuando empezaba. Pero su capacidad de contagio social, hasta que no empezaron los desahucios, era cero. O sea, sí, defender el artículo 43 de la Constitución, no sé qué. Eso no, pues era de cuatro gatos de los movimientos sociales, por decirlo así, de los activistas de los movimientos sociales. Pero no construía un movimiento social. En buena medida, porque en esos años la máquina inmobiliaria permitía que muchísima gente, incluso gente inesperada, pues participase de ella, accediese a la propiedad, accediese al crédito y se le diese unas expectativas, una ilusión, pues de posibilidad de inserción en esas clases medias propietarias a través del incremento del valor patrimonial. Comprabas hoy y dentro de cuatro años valía el doble. A día de hoy eso funciona de otra manera. Yo creo que eso son, o sea, que cuando uno dibuja un análisis, queréis, como más materialista, lo que tienes que ver es en qué lugares se producen las fracturas. Sin enganyar-se mucho. Sí, tenim temps d'una última pregunta. Sí. Hay solamente una cosa como muy rápida ligada con tu reflexión. O si queréis la pregunta y ya está. No. O sea, la capacidad, o sea, la experiencia turística la podemos como banalizar muchísimo, pero el turismo tiene un grado de diversificación brutal. Eso lo ves, por ejemplo, en una isla de vocación turística como es Mallorca. Es decir, te encuentras todo lo que es el turismo de sol y playa en el Arenal, ¿no? Y en el Arenal, que me parece que hasta hace nada tenía más plazas hoteleras que todo Portugal juntos, pero toda la isla básicamente es un producto turístico diversificado. Tienes la serra, ¿no? Y donde te encuentras, pues bueno, pues las masías, ¿no? La posibilidad de, pues bueno, pues de vivir una experiencia semi-rural en un entorno mediterráneo todavía idílico, ¿no? En toda la costa norte tienes, el propio Palma se ha convertido también en una zona de turismo urbano, tienes un montón de segunda residencia de buena parte de los europeos, pues con casoplones en buena parte de lo que serían, bueno, las distintas líneas marítimas de la isla, etcétera. Y toda la isla funciona, pues eso, una heterogeneidad de paquetes turísticos brutales. Yo creo que eso en el turismo urbano se produce igual. Vendrá gente aquí a beber, otros de lo más sórdido, turismo de prostitución, lo que queráis, ¿no? Turismo cultural, todo. Y al fin y al cabo tú puedes vender toda la ciudad porque la ciudad se empobrece, sí, pero a la medida que se masifica y se abarata, también es una máquina que va rodada. Porque muchas veces el turista lo único que busca son otros turistas, o sea que tampoco es que se quede fascinado con Gaudí. O sea, que es, ¿no? En partes, habrá unos que sí y otros que, bueno, yo qué sé, no estoy contando nada que no veáis. Y había así una última pregunta, ¿no, Ernest? Sí. Bueno, tu intervenció. Sí, jo no, l'única cosa que volia preguntar, perquè és un tema relacionat amb el tema del govern del turisme, i sobretot per una qüestió estratègica, fins a quin punt l'absència d'alternatives econòmiques, molt habitual amb l'esquerra, diguem-ne que ho situem en una qüestió de conflicte laboral, etc., fins a quin punt l'absència d'alternatives econòmiques no afecta a la generació d'alternatives del model d'especialització? M'explico, és a dir, si no generem o no generen alternatives econòmiques, com es pot generar una economia diversificada que fomenti la demanda interna més enllà de la intenció de regular-ho? Perquè diguem-ne que la capacitat d'incidència, ja que parlàvem d'incidir, normalment no és el mateix incidir quan tu tens capacitat d'incidència, perquè tens capacitat d'alternativa econòmica o de diversificació econòmica. Em refereixo tant que es parla de les economies circulars, de generar i fomentar la demanda interna, o fins i tot de quins són els equilibris o quina capacitat d'incidència tens sobre un altre sector quan tu ets un sector potent. Però si és un monosector és una mica difícil incidir, més enllà de regular les molles. Ho comento per una... No crec que sigui el paradigma, no? Però quan s'han produït desindustrialitzacions també és cert que hi ha territoris que no han practicat el monocultiu turístic. Poso el cas exemple d'Euskadi, on sí que si te l'agafes amb ciutats concretes com Bilbao o Donosti, sí que és evident.
però si poses tot a Euskadi sobre la taula et dones compte que també hi ha alternatives, més enllà del tema del règim fiscal. És a dir, si quan es generen alternatives econòmiques potents que poden fer front i que poden generar demanda interna, fins a quin punt no ens fixem o ens fixem massa en el turisme a l'hora de pensar alternatives que hi puguin incidir sobre el mateix turisme. No sé si m'he explicat molt bé. Sí. I tinc poc a dir aquí perquè no controlo el tema, però potser una qüestió és entendre el turisme com un sector tancat. Al final, l'activitat econòmica turística no és un sector que es concentri, un sector econòmic, hotels, allotjament, restauració i alguna activitat més. O sigui, al final és molt porós, molt porosa l'activitat econòmica lligada al turisme. Per tant, què és i què no és economia del turisme a la ciutat? Algunes coses clarament sí, però d'altres, doncs, potser també podríem viure sense el turisme i no són 100% turístiques. No sé, aquesta qüestió... Sí, jo crec que hi ha qüestions que són interessants. O sigui, el cas d'Euskadi, i en concret de la CAP, mucho más que Navarra, te encuentras que es la única economía que... Euskadi y Madrid, paradójicamente, que tienen especializaciones distintas. El caso de Euskadi es una economía industrial, maquinaria de herramienta, donde... Toda la crisis industrial se salva, por supuesto también hay fenómenos de interesantes, como el caso de Bilbao, en donde se hace una apuesta de ese tipo, pero es complementaria, igual que sucede en Madrid, hay turismo a saco, pero no, la ciudad no vive de eso. Pero el modelo social que tú puedes decir en Euskadi, pues bueno, se conservan salarios más altos, parece que como que hay como de alguna manera, pues tú te vas a encontrar que al ser salarios que están ligados todavía a la industria, aunque sea una industria que se ha convertido en servicios, ¿no? Servicios a la producción, pues bueno, pues se redistribuye aparentemente más la riqueza y bueno, pues eso genera pues sociedades en efecto más ricas, de hecho lo son, y más equilibradas en términos sociales. Yo no te digo que no, pero siguen siendo sociedades capitalistas, es decir, luego ese mismo es el que te encuentras como turista en el Levante, que tiene sus segundas residencias, que opera también de una forma fuerte en si queréis, como clase rentista en otro lugar, ¿vale? Te sitúa en otro lugar. El problema es qué haces con dinámicas y con, ¿no?, caminos que ya has creado, ¿no? Porque a ti te gustan los dependencias de estos, ¿no? Y eso es difícilmente reversible. Cuando señalabas, por ejemplo, que por parte de la izquierda se generasen alternativas, para mí la creación de cooperativas me resulta más interesante como mecanismos que te permiten luego el desarrollo, si quieres, como de procesos conflictivos, que el propio valor de la cooperativa en sí. Yo pertenezco a una, ¿vale? Los traficantes de sueños, pero nosotros lo que hacemos es activismo cultural. El valor nuestro no es que nos dé autoempleo, que nos lo da malamente, digamos, como trabajadores de, ¿no?, con más estabilidad, pero niveles salariales de lo que se paga en esta economía de servicios, ¿no? Es básicamente la actividad que tú haces. Lo que el contenido de la actividad es para mí lo que tiene valor, no tanto que sea una alternativa económica. No creo que construyamos un mundo de cooperativas, ¿no?, donde tú puedas enfrentarte a lo que sería la dinámica capitalista general, porque es muy complicado, y en el momento que creces mucho, pues al final adoptas pues toda una serie de, bueno, pues de vicios que son muy parecidos a las de una empresa convencional. Pero te permite jugar en otro terreno, o sea, que te permite de alguna manera tener como resortes, retaguardias, ¿no? Te permite introducir contenidos nuevos, te permite generar dinámicas de otra organización con otros en determinados sectores donde tú intervengas y que son parecidas a dinámicas sindicales. Ese yo creo que es el valor fuerte, ¿no? Ese para mí sería como la alternativa construida desde abajo. En términos, si queréis, de lo que sería un capitalismo inteligente y por qué, por ejemplo, en el caso catalán no se ha hecho, pues desde luego yo creo que ahí hay muchísimas cosas que, ¿no?, demasiada tela que cortar. Es decir, ¿por qué la burguesía catalana vendió sus activos, sus empresas, etcétera? En parte era porque no era competitiva, en parte porque entra en chanchullos también con la administración y se convierte en clase política rentista. Bueno, pues, ¿no? ¿Por qué en Asturias sucede de otra manera, ¿no? Y Asturias, por ejemplo, pues si queréis, la vía catalana, si queréis, aunque sea levantinizar en parte su economía, pues es exitosa. La vía asturiana es el desastre más absoluto. O en buena parte del Cantábrico, salvando Euskadi y el eje sur de Galicia, el eje atlántico que llaman, ¿no? El Ferrol incluido. Pues eso es nerial a día de hoy. O sea, son zonas devastadas, ¿no?, que se vuelcan, por ejemplo, ¿no?, donde encuentran como en el turismo lo poco que se puede hacer en Asturias como una vía de salvación, de mantener el millón de habitantes que hay ahí, ¿no?, que se vaya reduciendo a los 600.000 que tienen previstos. Pues bueno, o sea, yo creo que eso es lo terrible.
sea, que aunque parezca mentira que la economía española parece que es una economía que es monstruosa, que es aberrante, que es tal, ha sido exitosa. Esa es la paradoja del asunto. Es decir, compararlo con Portugal, ¿no? O con la misma Italia. O sea, que es paradójico, ¿no? O sea, que todo capitalismo genera efectos terroríficos. Entonces, ¿tienes vías como de buscar soluciones que sean mejores que otras? Probablemente sí, pero no creo que esté ahí la clave del asunto. Es decir, que tú cómo generas autonomía económica. Bueno, que no sé, no nos vamos a liar más, que estamos terminando ya. Bueno, jo crec que està bé perquè la primer ha servit com això que comentava al principi, no? On venim i on estem, però també hem fet un repàs d'alguns dels temes que situarem, no? La qüestió laboral, la qüestió de la financiarització, la qüestió de les alternatives, etc. O sigui, tot això ho tractarem de manera molt concreta als seminaris i específicament també a les sessions. O sigui que en aquest sentit, no? Ha servit també com una espècie de mostruari de quins seran els elements que treballarem a cada sessió. Bueno, ho deixem aquí, com sabeu, el dijous que ve, pel matí, hi ha seminari sobre turisme i financiarització, de 12 a 2, i per la tarda tenim una nova taula rodona, una sessió amb Jaime Palomera, Ismael Irigoy i Sonia Vives, que ens parlaran d'aquesta qüestió dels nous actors financers, no? A partir del 2012, amb les SOCIMIS, i com aquests nous actors financers han tingut també un efecte, han aprofitat les dinàmiques turístiques, però també han tingut un efecte sobre les formes de vida i de convivència a la ciutat, no? Com actors de fora però que es treuen renda urbana. No? Bé, ho deixem aquí, gràcies a tots i totes, i ens veiem el dijous. No, el matí és... és veritat. El matí és la Lletat Sencenca, el seminari de 12 a 2, i la sessió sí que és a Can Batlló. Sí. Gràcies a tots i totes.